De Sant Martí es dibuixa un arc darrere la pluja que cau. Benvinguts a la veu dels Nakama, el podcast on la passió per One Piece crema més fort que el foc. Molt bones, Nakamas, soc en Pol, ja em coneixeu, soc el presentador del programa. I bé, aquesta setmana comptem amb un convidat molt especial, però abans deixeu-me introduir una mica, vale? Perdoneu, abans que res, per si em noteu una mica raro que porto 2 dies en febre i he vingut especialment pel programa, però res, esperem que vagi de luxe, que sigui perfecte. Jo la veritat tinc moltíssimes ganes i anem a començar presentant la nostra tripulació aquesta setmana. Tinc per aquí el Chopper. Què tal, Chopper? Com estàs? Rebentat. Però, a veure, hi ha una setmana en la que no estiguis rebentat? Pregunta sèria. Ahir vaig anar a muntar un equip d'això a un partit de futbol de un fi de temporada. Vaig arribar a casa a les 4 del matí, entre que descarregàvem material i tot. Chopper, com t'exploten tant? Sincerament, pobre, encara és jove, li queden molts anys de vida. És que de veritat. Pobre Però pobre Chopper, Free Chopper. I els concerts bé? Sí, divendres vaig anar a fer fotos i ara en uns dies hauré de continuar fent cosetes. Sí, per qui no conegui No puc dir encara. Per qui no conegui en Chopper, si és el primer programa nostre que escolteu o no ens coneixeu gaire, en Chopper va a concerts fent de fotògraf, o sigui, potser l'any que ve està a la casita d'en Bad Bunny allà en primera fila, però res més. No acredita. Jo No vaig acredita? intentar I no acredita. Mare meva, i això que el concert i tot fiquen jo de debí tirar més fotos, anava directe per tu, eh? Tu ets el És que- públic nítxol de res. Bad Bunny. Sí. Però res, a veure què tal. Des d'aquí l'augurem molt de futur. És una jove promesa de la fotografia de concerts. I a veure com evoluciona tot. A veure, seguim presentant el Franqui, que també està per aquí. Què tal, Franqui? Com estàs? Bueno, jo, la veritat, estic tal qual com el Chopper, estic bastant rebentat aquesta setmana, entre la feina i tot. Aviam. I la punyetera calor. És que ja a Lleida deveu estar, vamos, si jo aquí a la zona de Girona ja m'estic quasi morint, no m'imagino com ho esteu passant per allà a Lleida. Jo sol te dic, en un dia em vaig beure com 6 litres a la feina. Te dic això. Mare meva, acabaràs com el Rufi, allà tot fet bola, mare meva, ja m'ho imagino. I a sobre al desert. Seràs el Bonesman, mare meva. Doncs anem a presentar també el Llesques. Què tal, Llesques, com estàs? Bé, també molta calor. Ara mateix 39 graus. Aquí. Mare meva. Sí, més o menys com estic jo. M'imagino que esteu com l'Ace, com va sentir cert puny atrevessant-lo. Més o menys deu estar així, Bueno, això sí que portéssim a l'Eix, podria dir, però... Bueno, Ja. quan a Lliga, però primer he de dir una altra cosa. Digues. Que diria, Pol. I és que avui és una notícia que és l'última hora, ha sortit ha passat fa no res, i ho podríem dir la setmana que ve, però la setmana que ve, com que hi ha una altra carrera, doncs no d'allò. I és que és el primer cop a la història que un català i un japonès queden primer i segon respectivament. El Márquez ha quedat primer a MotoGP i el Ai Ogura, el japonès, ha quedat segon a MotoGP. Llavors, és una tonteria, però crec que és un moment històric Catalunya-Japó que hagin quedat així i bé, me feia gràcia comentar-ho. Bueno, està bé. Està guai, una curiositat, no? Sí. I bé, ara sí, fent referència ja al que deies del puny, no portem a l'Aleix Estadella, però sí portem a un altre personatge que té poder de foc, que des de fa unes setmanes doncs, poden sentir els nostres espectadors a cada setmana al podcast, no? Ha complert el seu somni, parlarem d'això també avui, i no fa falta dir res més. Avui portem el Sábado en català, és a dir, portem el Marcos de la Calle. Molt bones.
Bona Espera, tarda. Vamos, un aplaudiment, no? Bona tarda. Gràcies per convidar-me. Què tal? tal? Primer que tot, com estàs? Doncs mira, com vosaltres, una mica cansat, una mica calorit. Ahir vam fer event de la nit friki i vam estar fins tard, sopant i bevent, o sigui que bé, perquè sempre és motiu d'alegria poder estar amb els companys fent aquestes gresques, però avui estic cansadet, i sí que és veritat que fa molta calor. No sé si l'ordinador meu està marcant bé, perquè diu 28 graus, i estic a casa tancat amb les persianes baixades, a les fosques, que no entri ni un sol raig de llum, de calor, perquè està sent dur. Però bé, Mare meva. content. Estàs en les ombres, totalment, eh? Sí. Moria estaria content, mare meva. Mòria, mira, demà m'ha d'arribar una carta del Mòria. Ostres, sí? Mòria. Sí. Demà, Que guai. unes quantes més. Però Que una guai. del Mòria. Sí. Doncs mira, ja que has dit el tema de la nit friki, la veritat és que esperem que hagi anat bé. No vam tenir l'oportunitat d'anar, i això que normalment ens mola molt, anar als events dels que van Magori i tal, perquè a més aneu els actors a doblatge, i espero que si algú ens escolta i va anar, que ho gaudís moltíssim. L'únic que això, la calorassa és forta. Un dia que vaig anar... anar... al Marc i s'ha quedat dormint. Vols dir que no hi va anar al Marc i s'ha quedat dormint? Ostres, clar, perquè el nostre editor, el Marc, no està avui amb nosaltres i ell és d'allà a Mataró. Ah, doncs mira, no el recordo veure'l. Va venir amb nosaltres el dia de l'aniversari de la nit friki. No, dic ahir. Ahir... Sí que, clar, hi havia gent i no sé, Ja. no el recordo. No recordo. No, ho hagués dit, crec que... Sí. Ho has dit. Bé, Doncs a veure, jo volia introduir una mica parlant... Bueno, abans t'he parlat una mica de Doctor Stone, que t'has fet en Gen i que ara mateix s'acaba. sí. No sé com ho veus tu, aquest final, com t'ha marcat aquest personatge i com valores una mica deslliurar-te d'ell, perquè al final això s'acaba, crec que no hi ha cap altre tipus de continuació, i no sé si tu li has tingut gaire efecte o t'ha semblat un personatge diferent. Sí, home, no m'agrada dir deslliurar-te. Ja, és una paraula rara. Perquè me l'estimo, la veritat, li he agafat molta pressi. Sí que és cert que quan van començar Doctor Stone, el Marc ens va dir a mi i al Jerry un dia: veniu a dinar, nens? I vam dir, vale, i vam anar a dinar amb ell i ens va explicar que dirigiria un anime de Crunchyroll i que ens havia posat el Gerard i a mi en dos papers principals en les proves, no? Llavors vam estar molt contents i mira, vam tenir la mala sort per un costat de que el Gerard no va ser seleccionat pel paper que el Marc havia proposat. Era la segona opció en aquest cas. Jo sí que vaig tenir la sort de ser la primera. I el Gerard estava posat com a segona opció per fer el Senku. Ostres! Sí, però al final va fer el David Brau, que està fantàstic. Però m'ha fet molta il·lusió poder gravar amb ell, perquè ja sabeu que el Jerry i jo hem estudiat junts i hem sigut molt bons companys i som bons companys i ens estimem bastant. I quan vaig veure el Gen, perquè, bueno, com que ja sabia que faria aquest anime, perquè el Marc m'havia dit que m'havien convocat i tal, quan vaig veure el Gen la primera vegada va ser com, ostres, aquest tio ho haig de fer jo? Perquè era molt histriònic, potser, o estrany, o... Té una manera de fer, sí, molt curiosa, no? Molt particular. Però a mesura que el vaig anar fent, me'n vaig anar sentint còmode i em van agradant, i a més també com que quan el gravàvem a sala, el company tècnic o el Marc o la Carme, que la va dirigir després, doncs quan ho gravava reien o notaves que s'ho passaven bé, que ho estaven disfrutant. Llavors et sents més còmode, estàs més a gust, tens més ganes de fer-lo. Sí que és cert que em costava, els últims mesos m'ha costat més perquè, bueno, una mica massa aires acondicionats al metro, a la Renfe. I sí, jo aquestes coses no pensava. Quan sentia companys veteranos parlant d'aquests temes pensava, artistes. Jo sóc un correnter, saps? Jo sóc un pancaire. Tu pots amb tot. A mi, sí, exacte, a mi això no m'afecta.
Però sí, Déu-n'hi-do, vaig notar que em costava més fer els agudets aquests. Espera, tinc el gat aquí cridant, que vol sortir al balcó. Em costava més fer els aguts i mantenir el tipus del Gent. Així que sí que és cert que aquests dies finals m'ha costat una mica més fer-lo, però em va fer molta pena, perquè, bueno, doncs per tot això que he dit, li agafes carinyo, li agafes estima. Va suposar per mi conèixer una nova directora, com és la Carme Calvell, amb qui després he treballat en d'altres projectes i ha estat guai. I a més ha sigut una dona exigent amb mi i sempre crec que m'ha buscat treure suquillo. I vaig tenir un punt de tristesa, sí, de dir, hòstia, avui és l'últim dia que el gravo. Han sigut 4 anys. Un cop l'any, no sé si durant un mes i mig, fèiem Dr. Stone. Així que una mica trist, però alhora content i satisfet de la feina que hem fet. Sí, a més, ja com a tancar aquest parèntesis, jo crec que és un personatge que tots els fans li tenim una mica de carinyo o apreci, i llavors està molt, molt guai. Ara jo crec que s'ha tancat força bé la sèrie i al final les recordaran força bé aquest personatge. Però bueno. Jo ho he notat bastant, a la xarxa social m'han escrit, quan tenia Twitter, perquè ara no el tinc, perquè el vaig tancar un dia i ja no he sapigut obrir-lo més, com que tinc un telèfon vellet, em diu que no puc posar Twitter, i doncs mira, m'és igual. Entra per Google, també pots entrar. M'és igual. Però la gent m'ha escrit molt pel Twitter i per Instagram pel Gent. I m'han fet dibuixos i i de fet, un dia l'any passat que vam fer la xerrada amb vosaltres a Manresa, va venir una noia expressament perquè volia veure el Gent. Sí. Em va sobtar molt, vaig dir, ostres, doncs sí que ha calat fort el Gent. I m'ho va dir el Marc, quan me'n va veure la cara, que li vaig dir, ja fer aquest, i em va dir, ja veuràs que aquest personatge la gent l'estimarà. I tant. Doncs el Marc no anava pas equivocat, sabia coses. I doncs abans d'entrar al tema One Piece, crec que el Franqui i el Xúper també tenia un parell de preguntes. Anem primer amb el Franqui. Bueno, jo tinc una pregunta que és de forma... com va ser gravar el gran sacerdot a Bola de Drac? Ui, no estarà fart de parlar de Bola de Drac ja. O sigui, ahir va tenir... Bueno, però està bé, va ser còmode. A nivell vocal és còmode perquè no crida, parla sempre així molt correcte, molt educat, Son Goku, no sé què, tal, i és comparat amb el Goku, el Vegeta, el Trunks o qualsevol guerrer, és un regal, perquè els companys s'hi deixen la vida, amb els crits i els kames i tot això. I a l'hora de gravar-lo, evidentment et fixes molt amb l'original i tal, però com que sabia que el gran sacerdot era el pare del Whis i de l'Avados, entre molts altres, em vaig fixar molt, abans d'anar a gravar el gran sacerdot, em vaig fixar molt amb la feina que havien fet l'Estel i el Marcel Navarro, que fan l'Avados i el Whis, i estan molt bé tots dos, sobretot el Marcel. Crec que el Marcel fa un doblatge excel·lent amb aquest personatge. Totalment. També és cert que l'original és que és així, però ell també ho fa. I em vaig intentar, perquè també era la sensació que em donava l'original, doncs fer una mescla entre aquests dos personatges, no? Com dir-ho? L'elegància de l'Avados i aquest punt delicat, excèntric del Whis. I, bueno, crec que ha quedat bastant allà. El que passa que sí que és cert que ara em costa una mica, perquè ja fa molt que no... O sigui, ahir van fer aquest event de la nit friki i van fer una petita representació, com és habitual, i com que he vingut fent el Gent els últims mesos i el gran sacerdot no l'he fet des del desembre, que vam fer un event al Manga Barcelona, tenia la sensació, tot i que els companys em van dir que no, que estigués tranquil, però tenia la sensació de que m'anava més al Gent que el gran sacerdot, perquè al final estan molt allà mateix tots dos, no? I, bueno, em van dir que no, confiarem pel seu criteri, però vaig tenir aquella sensació. Però bé, va ser, o sigui, participar a Bola de Drac
increïble, saps? O sigui, jo què sé, és com jugar al Barça o ser pilot de Ferrari. Ostres, doncs t'hauràs de preparar per a l'octubre, no? Per l'octubre. No, perquè crec que ja es va anunciar que la nit faria un esdeveniment amb... Això anava a preguntar jo. No Digues. se sap qui anirà, se suposa que... Home, Zani, Vegeta hi seran segur, Joan Sanz. Suposo que els com no sortia la paraula. Els deixebles del Zani, diguem, hi sereu pràcticament tots. No? Bueno, no se sap. No se sap encara, no sé però- qui anirà. No sé qui anirà. Sí que sé que he vist que són 25 actors, no?, que han Més de anunciat ahir. 25. Més de 25. O sigui, és una bogeria. Sí, sí. Crec que ahir van parlar de que pel Bola de Drac han passat 80 actors. Mare meva. Pel Bola de Drac Super. Però, bueno, imagino que hi haurà els principals seguríssim, no? No sé, crec que sí. Segur. Jo, de moment, com que aquest event encara no ha dit res al Magori a xarxes, només això, jo, del poc que sé, no puc dir res, com comprendreu. Anem a superar-lo. Per l'any que ve portem tots els participants del Coliseu Colida. Bueno, ja està sonat, ja és que em sap greu. Que és conya. Ja. Sonadíssim. Ei, en Super crec que també tenia un parell de preguntes. Bueno, Ah, sí? són les típiques que faig sempre. Digues. La primera és, tu, ja amb la teva experiència, i que de fet has complert el teu objectiu, que era fer el sau de One Piece, què li recomanaries a una persona que comença a estudiar doblatge o que vol començar en aquest món? Ui. Aviam, com dir-ho? De forma breu. Bueno, primer de tot, o sigui, jo encara estic començant, com aquell qui diu. Sí que és cert que he tingut la sort, i és una sort grandiosa i un privilegi immens en tots els projectes que he participat, no només en aquest cas el Bola de Drac o One Piece, que són els projectes que per mi més il·lusió em feien, i específicament fer el Sabo, vull dir, això és una sort, que això passa, ho intentes, et passa una vegada de cada 100. Ser actor de doblatge, cada dia que et truquen per treballar és un privilegi i una sort, i això ho has de tenir present. Jo, depèn, o sigui, clar, aquesta persona, cadascú té el seu camí, cada món és diferent. Pots ser una persona de 10 anys, de 15, de 20, de 25. I en el meu cas vaig començar amb 26 anys a estudiar doblatge. Per tant, des del meu punt de vista, des de la meva experiència, el que he viscut jo, el que li recomanaria a aquesta persona, que si li fa il·lusió, que té la curiositat del doblatge i tal, que provi una escola, evidentment, que s'apunti, però si vol ser actor de doblatge professional, ha d'estimar molt la feina, perquè és molt dur arribar-hi, i mantenir-se encara més. És molt dur. I pateixes, perquè és inestable, perquè tens una incertesa molt gran, t'has de fer una ment forta i has de tenir aquest punt d'estima per la feina, perquè és que si no l'estimes, abandonaràs. Per tant, jo el consell que li donaria és a aquesta persona que ho vulgui intentar és que si ho intenta, que vagi amb tota la bona voluntat del món, amb tota l'energia possible i creure que hi arribarà i que és possible, i que ho faci amb molt d'amor i molt de respecte i que s'esforci en com pugui i ho doni absolutament tot. Marcos, també t'he de dir una cosa, que no tot és sort, també necessites molt de treball i tu, si has aconseguit les coses que has aconseguit, és per això també, perquè tu has currat molt i es nota l'esforç que hi ha darrere. Bueno, t'agraeixo que m'ho diguis, però o sigui, és veritat que tu has de treballar, ho has d'aconseguir per tu mateix, t'has de moure. Vull dir, jo la primera vegada que vaig treballar amb el Marc, bueno, de fet, o sigui, jo ja portava cert temps fent takes
quan vaig decidir presentar-me al Marc. Jo l'havia vist pels passadissos i tal, però jo volia presentar-m'hi quan estigués ben preparat per no fallar el tiro. Clar. Per demostrar-li que no era un friqui, no només un friqui, sinó que era un professional també, no? I quan m'hi vaig presentar, jo ja estava segur de que podia fer la feina perfectament i de que me'n sortiria. I quan tan bon punt em va convocar el Marc, després d'acabar la primera combo, el vaig mirar i li vaig dir: Marc, jo vull fer One Piece. I llavors ell em va dir: mira, no pateixis perquè hi ha tanta gent i tants personatges que segur que et necessitaré. El problema és que no hi ha intenció de fer-ho. I això ja fa anys, potser va ser el 2021. I em va dir: mai se sap, no? Però tranquil, que si arriba, ho farem. I ja està, i va ser així. Però la sort és que hagi vingut, és que algú de TV3 decidís comprar-ho, decidís portar-ho, saps què et vull dir? En aquell moment no, era impensable. S'havia acabat One Piece aquí a Catalunya, no s'anava a fer. Per tant, sí que és veritat que m'he esforçat, sí que és veritat que quan vaig treballar amb el Marc li vaig dir que jo el que volia era fer One Piece, però hi ha d'haver aquest punt de sort en tot, perquè és com una cosa especial, no sé com dir-ho. Per molt que tu t'esforcis, si no t'acompanya aquell punt de sort, no... Això que dius és tan Blue Lock, te l'has vist, te l'has llegit? No, no la conec, sé que és de futbol, no? Sí. Doncs parlen d'això. Parlen d'això, de que tu has d'estar en el punt aquest per al que si la sort t'acompanya, tu has d'estar allà. Diu exactament el que has dit tu. Jo crec que has d'estar preparat. Exacte. I llavors, si tens la sort de que tens l'oportunitat i a més estàs preparat, és quan la podràs agafar. Exacte. I és que què volies dir? Sí, fent referència a això, fem un petit parèntesis i agraïm a la Laia Cervera per haver aconseguit portar One Piece un altre cop. Perquè al final suposo que la directiva anterior del Super 3 va fer un esforç gegant per convèncer a la gent de dalt de pagar la llicència que és de les més cares perquè és la millor sèrie que hi ha actualment. Llavors, també agrair-li amb ell. Sé que no ens escoltaran mai, però també se'ls ha d'agrair des d'aquí, com a fans. Exacte, sí. Jo és una cosa que faig cada dia que vaig a treballar. Agraeixo el fet de que es portin productes, de que algú pensi en mi per fer-ho. Em llevo cada matí, quan vaig a fer combos, feliç i agraït. Amb això m'he tornat una mica hippie espiritual. Hippie. Sí, però és que sento que funciona, saps? Sí, la ley de atracció, no? No sé quina és la llei, però jo em aixeco cada matí content i feliç d'anar a fer takes i quan esmorzo dono gràcies de formar part d'això i de ser així de privilegiat. Intento gaudir-ho al màxim, la veritat. Doncs ben fet. Així s'ha de fer i crec que s'obtenen bons resultats si a més fas el que t'agrada. I això realment és molt guai i motiva molt. Dit això, Iesques, què volies parlar tu de One Piece? A veure. No, primer, tothom sap, ja perquè s'ha explicat 30.000 milions de vegades, la teva anècdota de que estaves al parc aquàtic i que després te va sorgir la idea i que tu volies fer Sabo. Però, per què el Sabo? O sigui, hi ha molts personatges, podies voler fer el Doflamingo, podies, jo que sé, fer el Oden, el Momonosuke adult, hi ha molts personatges èpics, per què el Sabo? Quan va haver-hi un període de temps, és que és curiós tot això, són moltes petites coses, no? Va haver-hi un període de temps que jo treballava muntant aires acondicionats, va ser de les primeres feines que jo vaig tenir. Llavors, treballava molt muntant instal·lacions en pisos nous, era el boom, no sé si ho recordeu, ara no tinc clar quina edat teniu, però era el boom immobiliari aquí a Espanya i construïen edificis a tot arreu, per tant teníem moltíssima feina amb això. I allà vaig conèixer un noi que es diu Òscar, que ens vam fer superamics, de seguida vam connectar molt bé i a dia d'avui és el meu germà, de la mateixa manera que podria ser l'Ace o el Rufi, saps què vull dir? Vull dir, no som família, però ens hem convertit en família.
I bueno, ell em va ensenyar molt, treballar, confiar en mi mateix, esforçar-me, a fer que la feina fos divertida, a tenir ganes de fer coses, no? I va petar tot el tema de la immobiliària, diguem-ne, i llavors ja no es construïen tants edificis, ja no muntàvem tants aires acondicionats, i va haver-hi un període de temps entre els aires acondicionats i el parc aquàtic que aquest noi, l'Òscar, el seu cosí l'Antonio i jo, tots tres, anàvem junts una mica com si fos la Terminal Grey, anàvem junts a buscar ferralla. Llavors, bueno, teníem les nostres aventurilles i recordo que hi havia... Era una època que molta gent es canviava la tele clàssica de tubo per la tele plana. S'estava posant molt de moda aquestes teles planes, no? I allà trobàvem sempre en aquelles teles boles, unes bobines de coure que donaven molts diners, no?, a la xatarra i ens guanyàvem la vida així, no?, buscant contenidors on la gent deixava tele, tubos de coure, totes aquestes coses i anàvem allà replegant tot això per vendre-ho després al xatarrero. I allà estàvem els tres tot el dia fent això, no? I això va ser una època molt divertida de la meva vida, en la que tampoc veiem més enllà cap futur, perquè no sé si feien potser 15 euros al dia per cadascun, no massa més, no? Però ens ho passàvem bé. I llavors, amb el pas del temps, quan vaig anar al parc aquàtic i l'Òscar em va ensenyar el One Piece i vaig començar a estudiar doblatge, va aparèixer el passat ja havia sortit una mica abans que jo estudiés doblatge, el passat de l'Ace, el Rufi i el Sabo, no? I a mi em recordava aquells dies que anàvem a buscar ferralla tots tres. I em feia molta gràcia perquè érem tres, ells dos eren morenos i jo era ros. És una xorrada, però és així, no? I quan veia aquella època que surt la infància del Rufi a la Terminal Grey, ens veia reflectir a tots tres, no? Em feia gràcia. I llavors, quan vaig començar a estudiar doblatge, va ser quan va aparèixer el Sabo d'adult. I quan el vaig veure, vaig dir, hòstia, com molaria poder fer-lo, no? Seria increïble poder-lo fer. Perquè, no sé, perquè sento que he viscut una mica la mateixa... He viscut coses com ell, no? Semblants. I a més va amb una tuberia i tot. Va amb una tuberia i tot. Sí, la tuberia, exacte, sí. I llavors, quan va aparèixer, vaig dir això i que era la meva parella en aquell moment em va dir, home, jo crec que podries fer-lo. I me'n vaig adonar i vaig dir, hòstia, doncs potser sí que el podria fer, no? I, bueno, vaig pensar sempre que em quedava gran i com que va trigar tant a arribar a la sèrie, quan va arribar ho vaig parlar amb el Marc i em va dir, home, jo crec que sí que el podries fer per veu, saps? I que l'omples. I mira, va sortir i crec que està bé i que està quedant guai i almenys l'estem treballant i ens estem esmerant molt, no sé, ho estem fent amb molt de carinyo, la veritat, tant amb el Jaume Mallofré com amb la Sílvia Gómez em tracten superbé i confien molt en mi i treballo molt a gust. I doncs, bàsicament per això el volia fer, perquè em sentia identificat amb ell. Que guai. Sí, es nota que tens una història molt profunda amb el personatge i això està molt bé, diria, per aquest sentiment de pertinença, pot ser. Bueno, suposo que tots tenim sentiments semblants amb diferents personatges, no? De diferents històries, de diferents pel·lícules, animes, novel·les, etc. No sé, em feia gràcia per això, perquè sentia que em sentia identificat. Clar, i tant. I és que es volies fer alguna altra pregunta en referència a això? És el teu personatge preferit de tota la sèrie? És una pregunta complicada aquesta, podem debatre aquí. Sí. O sigui, m'agrada molt... Com que és possible que parlis de personatges que no han sortit a l'anime, fiquem la cunya aquí, a punt del minut, 46.
Val, espera, Fiquem la aprofito un cunya moment aquí. per tancar la porta, que m'ha obert el gat. 30 segons. Vale. Digues. Vale, sí. Fiquem la cunya aquí, ja veureu, és una conya nova. I entrem en un altre terreno. I llavors ja podem parlar de tot. Atenció, pirates. A partir d'aquí, entrem en territori de spoilers. Bé, doncs ara sí, ja hem avisat a l'audiència. Suposo que tu mateix, com que vas gravar els propis àudios, ja saps per on deu anar el tiro. Quin és el teu personatge preferit? Des de l'inici fins a l'últim que hagis vist del manga, incloent l'Im. Buf. Aquesta pregunta, jo no sé si vosaltres la teniu clara, però és realment difícil. Molt. És una pregunta molt difícil perquè hi ha molts personatges molt variats, amb moltes coses diferents que et puguin atraure, i em costa molt dir-te un nom en concret, perquè és que m'estan venint moltes coses al cap. Evidentment, el Sabo ja serà especial perquè li he pogut posar veu i era un desig que tenia, no? I m'agrada la seva vestimenta, amb la jaqueta negra, blava, i el sombrero aquest amb les ulleres, i em fa gràcia. Però... Doncs fem una cosa, fem una ronda que veguis més o menys... Nosaltres més o menys ho tenim clar, i expliquem, no res, amb 10 segons per què cadascú, i llavors tu tens temps de pensar. O sigui, de nosaltres les Nakamas, no? Sí. Chopper, comencem amb tu. Vale, a mi de Mugiwara crec que està clar. No, tota la sèrie. Ah, tota la sèrie. Mira, de tota la sèrie jo en tinc dos, que són la Boa i la Robin. Ja, però tria un. La Robin. És que, clar. És que la putada és que una mica pels seus backstories he pogut sentir una mica d'empatia per ells, però mira, et diré la Robin, més que la Boa. Vale. Ja està. I és què és? No, jo... Ah, vale, bueno. Vaig jo? Sí, com vulguis, com vulguis. Jo et diria, clar, si hagués dit els Mugiwaras ho sóc, però jo en general de la història jo crec que em quedaria amb el Lo, perquè és un personatge que jo m'he sentit molt identificat i que en general em mola també per com és ell de comportament, de personalitat i de pas la seva forma de lluitar contra els problemes. En general m'agrada molt i m'identifico amb ell. Vale. Àngel? El Frankie... Perdó. No, un dels meus personatges preferits són el Frankie i el Luffy. Ja, però un. M'agraden molt els dos, però te diré el Frankie perquè m'agrada tot el que és... perquè me flipa tot el que és la tecnologia i tot això, per això una de les coses que vaig estudiar va ser electromecànica i mecatrònica, perquè me flipa. I molaria fer un traje com el del Frankie. Joder, vas massa lluny, tu. Ei. Et faràs un Transformers. Ei. I jo sempre a la gent li sorprèn, però el meu personatge preferit de tota la sèrie és el Fugitora. Perquè el moment... Bueno, hi ha un moment que em va marcar molt, que és la frase quan diu m'agradaria no haver-me tallat els ulls, que la sentirem en català i me moriré. M'agradaria no haver-me tallat els ulls per poder veure la teva cara. Aquest moment em va marcar perquè realment és la justícia pura. I jo sóc una persona que les injustícies no m'agraden gens, perquè han sigut molt injustos amb mi per la meva alçada i per tot. Llavors, una persona que és cega no jutja per lo que veu, sinó jutja per lo que realment és una persona. Llavors, m'identifico molt amb el tipus de persona que és el Fugitora. De fet, jo anava a dir una cosa, i és que hi ha una web, crec que és com així, estil torneig, que al final te quedes amb un personatge que se suposa que és el teu preferit. No sé si l'heu vist mai, però crec que podria dir bastants. M'agradaria fer un teaser d'aquests, perquè ja et dic, jo tinc per estona, perquè veig coses que m'agraden molt, de molts personatges, no? Evidentment, el Ruffy, el seu carisma contagia qualsevol, m'agrada molt. De fet, el Zoro i jo crec que tenim un tarannà molt semblant, perquè és de treballar, d'esforçar-te, de millorar, de veure't, i saps? I anar aprenent i tot això.
El Trafalgar Law m'encanta també. M'agrada molt l'actor de doblatge. Sí. Robin m'encanta. Abans heu dit que no s'escapi el Nekomamushi. També és un superpersonatge, vull dir, n'hi ha moltíssims. Però, mira, això que diré potser serà molt un popular opinion, d'aquests, Ui. però crec que el meu personatge preferit és el Barba Negra. Ostres, i a més et dirigeix, I ho dic pel seu actor de doblatge japonès. Buah. Em sembla... Bueno, és que tots són molt bons, però aquest, cada vegada que parla el Barba Negra, diu en japonès, amb el zio, i quan... Aquells matisos de desgraciat i de cabron i de tal, però alhora... O sigui, té les dues vessants, el Barba Negra. És un somiador. No crec que sigui mala persona, però sí que és un tio que està disposat a fer el que faci falta pels seus objectius. Més que No és un villano psicòpata que es carrega gent per carregar-se-la, no? I ja et dic, no sé, m'encanta el sello, i sempre que apareix el Barba Negra hi ha aquell punt de dir, hòstia, ara passarà alguna cosa, ara ve algú fort. O bé hi ha acció, o bé hi ha una conversa interessant. Sí. Doncs sí, totalment. I a més és un personatge que crec que si tu l'escoltes, que no el veus, el seu actor de doblatge, bueno, el seu actor de veu, el seu sello, te fa transmetre aquesta por, aquest sentiment de, ostres, imposa molt. Sí. Em sembla brutal. Sí, i el Mallofré també ho fa, Sí. Queda estupend. També perquè té l'experiència amb el Cèl·lula, que vulguis o no. Sí, però són molt diferents. El Cèl·lula era molt més elegant. Sí, però precisament, o sigui, però el Cèl·lula tampoc és dolent amb tothom. Bueno, O sigui, no se m'explica. Bueno, el Cèl·lula també Sí, una mica sí. psicòpata, això sí. sí, però em refereixo que el Cèl·lula té un to més elegant i el Barba Negra Sí, és un pirata. Sí, però el Barba Negra és pirata, és el pirata pur, diguem. Sí, exacte. I m'agrada molt la tripulació del Barba Negra, m'encanten. O sigui, tinc moltes ganes de veure el desenllaç barrets de palla contra Barba Negra. Crec que no només tu, Ja, tothom. m'imagino que tothom, no? Però que no li tinc odi o... No és un personatge com l'Spandam o l'Orochi, que dius, quin fàstic de gent. No, el Barba Negra m'agrada, la veritat. És que és un personatge que depèn de com te'l posin, fins i tot pot arribar a lluitar costat a costat amb el Ruffy. Jo això no ho acabo de veure, O sigui, jo he dit depèn de com t'ho posin. Imagina't Ja. un possible combat final contra Imo i a més fent-lo un dir... Jo no ho veig, això. És que hem passat al nivell de que el Barba Negra és un dir. O sigui, Sí, al final, Davy Jones té que tindre alguna importància en la història. jo És sóc com dels el- que pensa... Podem parlar lliurement una mica? Sí. Ja has avisat, no? De spoilers i Sí. coses? Vale. Jo sóc dels que pensa bastant que, per alguna raó, el Barba Negra es quedarà al poder de l'Im. Ostres! Buah! Llavors tindrà 3 poders, diguem. Jo crec que sí. Clar, perquè a més... Quedarà al poder. Perquè sí que tinc la sensació de que l'Im té el poder definitiu, o el primer, l'original, però és el poder contra el que s'ha de lluitar. Però el fet de que hagi sortit ara, i ja l'haguem vist, i hagi anat a buscar el Ruffy i a enfrontar-se i tal, em fa pensar que no és el villano final. I que, per alguna circumstància, el Luffy, el Loki i companyia li fotran tunda amb el Limo i arribarà el Barba Negra com a Marineford en el moment oportú per endur-se la fruita. No, jo crec que ara mateix encara no estem al punt d'això. És a dir, el Barba Negra ha de complir la promesa de son pare de que va dir que tornaria a la sala de les flors. Llavors, jo crec que Im ha de lluitar en el seu màxim esplendor, que és allà a Marineford. És una teoria, però se suposa que estan aquí baix, està malalt, i que aquí baix no pot lluitar a terra. Llavors, no té sentit que un personatge tan fort lluiti sense treure el 100% de la seva força. Un personatge que portem anys i anys i anys i anys volent veure.
no té cap mena de sentit. És com si nerfeges el germà del Shanks. No té cap tipus de sentit, saben com és de fort el Shanks. No. No sé, però a mi em sembla estrany que Imus ens presentés d'aquella forma, directament amb el poder de la fruita del diable que tenia, i tot això, o sigui, crec que no se'ns revela exactament si té una fruita del diable o no, però ens diu que té el poder de fruita del diable. Sí, fica poder, fruita del diable. No exacte. I llavors és com que pots, com el que has dit tu, Marcos, que pot tenir el poder de la fruita del diable original, però llavors no sé de quina manera el Barba Negra aconseguiria aprofitar-se d'això, perquè no sé si té el poder d'una fruita o té el poder de totes directament. No tinc ni idea. Jo veia això del Barba Negra, però no, de l'IM i de com funciona la seva fruita i tot això, i ja no he pensat més, no n'he donat més voltes. Era la sensació que jo sentia amb el tema del villano final. Sí, no, i a més és que se'ns està quadrant tot, perquè, o sigui, a mi m'agrada d'Imo això de que ara ens està ensenyant la seva força, però potser no és la seva força verdadera, que està nerfejat, i que segurament, tornant a Marijoa, podrem veure el seu poder definitiu. Però ara bé, estant com està tota la situació ja, en Barba Negra, per algun motiu li interessa estar també per allà, ens està posant com el puzzle, a poc a poc, Oda, per tenir una possible guerra final allà. O sigui, ens està ficant ara els evolucionaris, ara en Barba Negra, ara més en Barba Negra ja comença a tenir els Poneglyphs, ara en Buggy es fica també pel mig. És que m'encanta el puzzle que ens està quedant, sincerament. Bueno, i el Buggy va fer una vinyeta on sortien tots i va dir que aquests eren els protagonistes de la guerra final. Sí. És que imagina't que el que es queda al poder final no és en Barba Negra, sinó que és en Buggy. O sigui... Uah, és que... És que també hi havia el... Digues? Ja no seria tan boig. No, és que hi ha companys meus, clar, ja us he comentat abans, no sé si ho he dit dins de l'entrevista o fora micro, diguem-ne, jo tinc el meu club de lectura amb els meus amics i llegim tots plegats, no? I evidentment debatim, exposem teories i tal, no? I hi ha un company que creu molt fort i està convençut de que el rei dels pirates serà en Buggy, que s'emportarà el mèrit de tot. Potser Luffy serà qui solucionarà la papeleta, però que a ulls del món el rei dels pirates serà en Buggy. I és una cosa que tranquil·lament podria ser, perquè si mirem tota la trajectòria de Marineford endavant, quan van sortir d'Impel Down, el Buggy el van ficar allà com el màxim responsable de la fuga massiva, quan en realitat va ser el Luffy. I el Buggy va sortir reforçat de la guerra de Marineford quan no va fotre res. Res. I va sortir d'allà amb un séquito de gent i amb fama, no? A nivell mundial, diguem-ne. I de fet és un emperador. Exacte, ara és emperador i en el seu moment, el primer cop que es van conèixer el Luffy i el Buggy, hi ha una frase que poca gent recorda i és que el Luffy li diu jo seré el rei dels pirates i el Buggy li diu si tu ets el rei dels pirates jo seré un déu. Sí. Doncs mira, Qui són els déus? Els dracs celestials. Correcte. Quin és el déu? El déu. Im. Sí. Doncs tindria sentit que... O sigui, hi ha diversos memes de que el Zoro es perd per Marineford, acaba la sala del tron i se senta al tron. Sí, estaria guai. Val? Per fer... En plan, i llavors és el rei de l'infern, però és el déu del món, etc. Però també hi ha una teoria que diu que el Buggy caurà, perquè li fotran una hòstia, caurà, travessarà el teulat i caurà damunt del tron. doncs mira, Sí, però podria ser... El que jo no acabo d'entendre, per exemple, és... Perquè jo sí estic convençut, perquè el Barba Negra és un tio que té molta informació i és molt llest i sap com funcionen les fruites del diable, i per això en té dues, i per això tapa el Barba Blanca, perquè la gent no sàpiga com es fa, perquè també penso que d'alguna manera potser els altres ho podrien fer. Penso que el Buggy no té el coneixement per menjar dues fruites. No sé si te la menges i ja està.
O què passaria? Vull dir, crec És que que- el Baggy no tindria el poder de l'Im. No, jo no estic dient el poder de l'Im. Jo estic dient o sigui, ser el rei del món Ja. i llavors l'Im que estigui lluitant amb el Barra Negra o amb el Luffy o amb que sigui. Però Ja. llavors a través d'allà ser el rei dels pirates el Baggy. Val. Tampoc sé si ell podria arribar a ser el rei dels pirates si no pot arribar a Laugh Tale. No, ha d'arribar. Sí, Ah, arribarà. No està mal Shanks, acompanyat, eh? Shanks i Baggy han d'arribar Ja. 100% Sí. perquè els hi deu, o sigui, la pròpia història de One Piece els hi deu arribar. Sí. I recordem que el Baggy va amb el Mihawk i el Crocodile. Clar, o sigui, No és moco de pavo, aquesta gent. No. Sí, estan dopadíssims, mare meva. Però passa una mica el que dèiem amb el Luffy, que s'aprofita d'això. No sé si voleu parlar d'alguna cosa més de One Piece. bé, Potser- cap a on creus que anirà? O sigui, dos preguntes, o sigui, la mateixa pregunta, dos respostes. Una, cap a on creus que anirà des del punt on estàs tu i cap a on creus que va One Piece en general. Doncs no ho sé. Jo ja fa temps que no teoritzo massa, perquè al final em perdo amb teories, o ja no saps què és teoria, ja no saps què és el que tu vols que passi. Sí que tinc clar que ens han fet una mica un full de ruta amb el Harlem, es diu, l'arbre aquell on que va descobrir el Frankie, que veiem Harley. la profecia, diguem-ne, una mica, el passat i el futur. Crec Que de fet la setmana que ve sortirà l'anime, el mural dels Harley. Ah, Sí. doncs mira, estaria guai veure'l. És que ara l'anime, com que segueixo el manga, m'espero a que s'acabi l'arc sencer i llavors em miro tot l'arc. Bueno, ara com que van per temporades, te recomano mirar-te les temporades. No, Sí, bueno, doncs és la forma que tinc, de fer-ho. Jo, bueno, doncs això, pensava que l'Im, com que està en una situació crítica, ha anat a buscar el Luffy i a carregar-se'l, però no se'n sortirà, perquè ell no està al 100%, i penso això, que la Gran Guerra serà a l'última illa. Això no vol dir que trobis el One Piece, tot i que estiguis a prop d'ell, saps? I que ens trobarem allà, serà el punt de connexió entre, doncs, jo què sé, els revolucionaris hauran de ser-hi, haurà de ser l'armada, haurà de ser-hi, haurà de ser-hi Shanks, haurà de ser el Barba Negra, els 4 Yonkous hauran d'estar, i suposo que el Gorosei. El Lo i el Kid no els veus massa per aquí, no? Jo els dono per acabats. Vale. Els dono per acabats. Potser el Lo vindrà de suport, però el Kid no sé si ha aparegut o no en els últims capítols, però No. jo entenc que és mort. I després el tema Garp. Vosaltres I amb- enteneu que és mort el Kid Sí. o no? Vale. Sí. L'únic que en Lo ens ha deixat obert. El Lo sí que sobreviurà. L'únic que no, possible guerra final, també poden aparèixer gent com el Garp, que no sabem ben bé què passarà, però segur No, que jo serà... crec que no, que el Garp ja no apareixerà en aquesta guerra final, perquè és el torn I la Gran del Flota. Kobe. És el torn I la del Gran Kobe i Flota. companyia. Sí, Sí. evidentment, o sigui, clar, els Barret de Palla no són els 10 tripulants que coneixem. Té una flota que s'ha unit, no?, pel seu compte. Suposo que també hi seran, però per part de la Marina jo crec que el Garp ja ha fet el que havia de fer i que és moment de passar pàgina i serà Kobe i companyia qui se n'encarregui. Que per això Molt el bé. Garp va a Hachinosu. Mhm. Que a més m'encanta aquell episodi, Veus, un altre personatge que també podria ser tranquil·lament personatge preferit, el Garp. Tu creus Perquè- que Digues. tu creus que l'Aokiji és dolent? S'ha tornat dolent? O està infiltrat? Buah. No sé què dir-te. Perquè No sé què coneixem dir-te. aquesta organització secreta dintre de la Marina, que és SWORD, que treballen pel seu compte i en canvi la Marina es neteja les mans si els hi passa alguna cosa, però s'emporta el mèrit. O sigui, Jo crec que l'Aokiji acaba molt escaldat amb el tema Marina, perquè doncs, la Marina és corrupta i està bruta.
sí que em sorprèn que de la mateixa manera que el Dragon va fer l'exèrcit revolucionari, diguem-ne, i quan descobreix el que és la Marina, sí que m'ha sorprès molt que l'Aokiji estigui involucrat amb els pirates del Barba Negra, no? Però és que el Barba Negra té una capacitat de seducció. I el punt, a més m'agrada molt el capítol aquest, l'anime, quan es troba amb l'Aokiji. L'Aokiji està en un moment derrotat, amb el cor trencat, diguem-ne, no? Amb la seva credibilitat per la Marina per terra. Llavors, crec que sí que forma part de la tripulació del Barba Negra com a pirata, tot i que no és dolent. M'explico? Sí, No crec que estigui treballant per la Marina. sinó pels seus interessos, més ben dit. Sí, ell va pel seu aire. De la mateixa manera que potser fa alguna cosa que no està d'acord i potser para els peus al Barba Negra o s'interposa. Pot ser, però no crec que formi part de la Marina. De cap manera. Potser m'equivoco, evidentment. Amb One Piece mai se sap. No, però sí, al final també tens una manera de veure l'Aokiji que crec que molta gent pot compartir. Sí que és veritat que al final també se'ns obre que potser pugui estar infiltrat, però després del que li va passar, de tot el que va passar a l'armada, a més sent pupil·lo d'en Garp, que a més ho veus, veus el seu tipus de justícia, veus tot, dius, ostres, seria estrany que ell tingués certes formes de veure les coses, però jo crec que és bastant lliure, ell. Sí, jo penso que és lliure, i em fa molta gràcia el Garp, perquè ara, mira, us plantejaré una cosa, si us sembla bé. Em vaig estar repassant fa poc els episodis en català de la infància del l'Ace, el Ruffy i el Sabo, i em fa molta gràcia perquè el Garp no para de dir-li al Ruffy que seràs marine, seràs marina, seràs de la marina, no sé què, i l'Ace també, seràs de la marina. Però en canvi el que fa, en comptes d'endur-se'ls a la marina, els envia a viure amb uns bandits. Sí o no? Vull dir, a la Marina també tenien secció infantil. Tenien el Lucci, m'explico, tota aquesta gent. I el Garp els envia... O sigui, els diu una vegada i una altra que no sereu pirates, que sereu marines, però en canvi els empeny a ser pirates. No, els empeny a ser el que volen ser ells. No Bueno, t'obliguen. Exacte, vull dir, feu el que vulgueu, aquí us deixo, feu el que vulgueu, no? I em sembla molt curiós, perquè jo crec que el Garp això, és un home de justícia i tal, però també sap que la Marina està podrida, ha conegut a bons pirates i han sigut amics seus i ha col·laborat amb ells i crec que té aquest punt de que, bueno, jo em quedo a la Marina i puc fer el brètol, tot el que em doni la gana, però el Garp té aquest punt de que és més lliure del que... o voldria ser més lliure del que pot ser un marine, no? I d'alguna manera el Kusan és aquest marine que ha deixat la Marina per buscar el seu propi camí. Sí, jo crec que això estàs en el correcte. O sigui, al final, en Kusan crec que no va poder viure la seva pròpia justícia dins de l'armada. I al final és això, s'ha de buscar el seu propi camí. I a part que també un dels motius del que el Kusan no volia seguir les ordres del Akainu. Home, clar, si has estat al seu mateix nivell per lluitar per ser en la seva posició... Bueno, no recordo com se deia. És que recordem una cosa, vull dir, l'Akainu, en canvi, abans us he dit que crec que el Barba Negra no és mala persona, tot i que està disposat a fer el que faci falta per aconseguir els seus objectius, penso que l'Akainu sí que ho és de mala persona. Sí. Perquè està disposat... Jo no m'imagino el Barba Negra matant algú de la seva tripulació, però en canvi l'Akainu intenta matar el Kobe a la guerra de Marineford. El Kobe li diu, prou, aturem la guerra, i el tio li planta un cop de puny de lava que atura el Shanks. Sí, si no fos pel Shanks, el Kobe estaria mort allà en aquell moment, no? Sí. I no té cap mena d'escrúpols en matar gent de la Marina, si cal. És com va passar al passat de la Robin, que va matar
a tot el barc, a tot el vaixell dels innocents aquells que... Bueno, sí, hi ha la IA que els va destrossar. Sí. O'Hara, els supervivents d'Ohara els Sí. maten la feina. Però perquè es pensava que hi havia també eruditos d'aquells de... Bueno, no sé si... Sí. Però Jo bueno, no m'imagino el Garp fent això, o el Kusa. No. De fet, el Garp ja se sap que no ha volgut ser mai almirall. De fet, el que hauria de ser almirall de flota és el Garp, abans del Sengoku. Sí, Però- el jefe hauria de ser el Garp. Però ell no va voler mai pujar almirall perquè no va ser un gos del govern, no va ser un... No sé, el que li donin les ordres directament. No, Vol ja. fer el que li surt d'allà. No, i també perquè odiava tant als dracs celestials que pues, no volia seguir les seves ordres. Pues això és el que t'ho dient. També. Llavors, realment, el feu el que vulgueu ja és una mica la seva pròpia... Allò, ell no ha viscut per amb ell la desgràcia de que el seu fill ha vist la part dolenta de la Marina i va desertar de la Marina perquè no volia aguantar el que estava passant allà dins. I ja va acabar creant l'exèrcit revolucionari. Pobre Dragon també, a God Valley. Sí, Pobre Dragon. llavors, ostres, el fet de que el Garp hagi fet això amb el Luffy l'Ace, òbviament no volia que l'Ace fos un pirata perquè son pare li va demanar que el protegís. Mm. Això és l'únic motiu perquè l'Ace no havia de ser pirata segons el Garp. Llavors, bé, jo crec que va ser un... Bueno, jo us dic que no ho sigueu, però al final fareu el que voldreu igualment. Exacte, amb el seu fill potser sí que li va imposar ser marine Sí. i amb el net va dir fes el que vulguis. Jo et dic que has de ser de la marina, però t'estic deixant fer el que vulguis. I tot i així el va vigilant molt, el va seguint els seus passos, Sí. Sí, el va veient, però ja et dic, de la mateixa manera que s'emporta el Kobe cap allà, També. es podia haver portat el Luffy, si tant hagués volgut que fos marina, no? Sí. Bé, I a part, vaig veure i és com quan estan a Water 7, que el Garp se'l podia haver portat tranquil·lament a l'estat. I tant. Sí, el Garp sempre li ha donat peixet. Al moment que el Ruffy rescata l'Ace a Marineford abans de morir, el Garp es deixa. I tant que es deixa. Sí. Bé, vaig veure un mem que deia resumeix One Piece en una frase. Hòstia, sí, l'he vist. Garp és la teva família un altre cop. Sí, és boníssim. És la teva maleïda família un altre cop, sí. I és real, o sigui... Sí. És tal qual. Digues. No, anava a dir ja... Crec que ja portem una bona estoneta de xarleta. Pol, Sí, jo crec que ha estat força guai, ha molat molt parlar de One Piece a tu, jo crec que també ha molat molt parlar sobre els teus orígens en el doblatge, i llavors crec que és hora d'anar a les proves, que de fet ja les vas passar, però bueno, al final també està guai a veure si has millorat o has empitjorat o com ha canviat tot, així que som-hi. La primera prova és la del rei dels pirates. Doncs a veure, la primera prova, crec que vas dir que era la que t'agradava més. Les respostes ràpides. Sí, Vinga. que és la prova dels Reis Pirates. Crec que no t'he d'explicar gaire cosa, no? Només resposta ràpida. Tu preguntes i jo responc, no? Exacte. Val. I tens un minut, vale? Necessito algú que posi cronòmetre. ja el poso jo. Posa'm un Ok. minut i mig, no? No. Si el llesques és tan rígid com es nota que és Team Fugitora. Sí. Oh. Pitjor seria Tim Akai, no, no, A veure, va, 3. Què passa? No, ja. 3, Vale. 2, 1... 1, ja. Fortuna, fama i... Poder. Manga o anime? Manga. Gear preferida? L'últim, Mika. One Piece o Bola de Drac? One Piece. Vivi Nakama? Sí, i tant. Legal o pirata? Com? Legal o pirata? Pirata. Almirall preferit? El Kizaru. Ending sí o no? Ending? Va, sí. Sanji o Zoro? Zoro. Baggy, rei dels pirates? No.
Arma preferida? Arma preferida? Un tubo d'acer. Físic o digital? Físic. Live action sí o no? No cal. En una paraula, One Piece és? Aventura. Personatge més odiat? Orochi. Ser de l'armada o ser pirata? Pirata. T'agraden els dònuts? Sí. Usopp o Sogeking? Sogeking. Maggie o Foxy? Ja està. Jo crec que entre dins, eh? Jo crec que entre dins. Baggy. Són divertides aquestes preguntes. Has vist? Sí. 1, 2, 3, 4... Home, Baggy o Foxy, que has dit Baggy al final? Baggy, sí. I ja has dit que Baggy no seria rei dels pirates? No, He dit que no. Mare meva. Quantes? 19 puntacos, Ja ha dit que Sogeking millor que Usopp. Home, és que és molt divertit el Sogeking. Sí, està molt guai. A mi, sí, mira, una cosa que em va saber greu, que vaig pensar, hòstia, això, bueno, no sé. Quan al Sanji li donen aquella llauna de la seva família, que el converteix en un Power Ranger, allò s'ho podria quedar a l'Usopp. Doncs mira, No? No sé. Crec que No, li va més a l'Usopp, això. tècnicament és per genètica... Bueno, Ja ho sé, però... Perquè si ens fiquéssim tècnics, pues, només és per la genètica del germa i que està fet expressament. Però I, és de que fet, quan va aparèixer... el Luffy- Perdó, quan va aparèixer el Sogeking, tio, em va agradar tant, perquè, clar, tu mires la sèrie i de sobte comença un opening random, que veus que és de broma, que el canta el Miquel Bonet, i el Sogeking, no sé què, tal, i està allà, i em fa molta gràcia, no?, perquè, bueno, pues el Chopper i el Ruffy no saben qui és, i al·lucinen un heroi, no sé què. Tothom sap què és l'Usopp, el Chopper ni tan sols l'identifica per l'olor. És molt surrealista, és molt divertit. Però, és molt però Marcos... I quan diu la frase, tio, on és l'illa Com que és Punteria? l'Usopp? Tu saps què és l'Usopp, ell? El Sogeking. No és l'Usopp. No és l'Usopp. Com que no Com és l'Usopp? És evident. Com saps que és l'Usopp? I em fa molta gràcia quan li diu l'illa Punteria és dins del teu cor. Que sempre parla de... I és que el cor... Em va fer tanta gràcia que en aquell moment estava començant un perfil nou al Gran Turismo i es va dir Sogeking. Mare meva, que guai. Sí, em va fer molta gràcia. No saps, o sigui, tu no saps la gràcia que em fa que em diguis això, perquè jo de tant en tant faig algun Kahoot amb aquests events on anem. Són molt xulos els Kahoots. I no has participat mai, eh? Ara en farem. Hi ha dues preguntes fixes. Una, quina és la identitat del Sogeking? On les respostes són totes les respostes correctes, sempre. O sigui, fico cuina, Kaido, Im o no se sap. I tot dona igual a que apretes que totes són correctes. I després l'altra pregunta que faig és on es troba l'illa Punteria? Home, I no dins del teu encert, cor. hi ha gent que no encerta. I em fa molta il·lusió que ho facis tu, ho nombris tu directament, home, perquè... Bueno, Has de venir un cop en un dels nostres Kahoots. és boníssim perquè és que l'he imitat moltes vegades, saps? I el Chopper allà, el cor! I la Nami sempre diu, on ha dit? Què és? Què diu, saps? No sé, em va fer molta gràcia. És molt top, és molt top. Sí, Tu, doncs- a més és una saga delicada, perquè és un moment... no, la Nami no pot ser. Sí, és la Nami. No, la Nami no pot ser. La Nami no està al tren del mar. La Nami va al tren Tauró. Sí que és la Nami. Hauria No, ser no la pot ser. Robin. No, la Robin no, la Robin sembla No. segrestada. No, és que el Sogeking i la Robin van al mateix tren. Mhm. Amb el Sí, Frankie. però després... Això és després. Després tornen i es presenta l'Usopp. Ai, el Sogeking. El Sogeking. Sí. Que el Luffy i el Chopper el veuen i diuen hòstia, ets un heroi? Clar que és un heroi, no veus que porta capa? I fa aquest numeret que li firma un autògraf. Sí, que el té penjat a la seva habitació. I li diu, on és l'illa Punteria? I diu, dins del teu cor. I es veu el perfil a fons, tots els almenys flipant, i la Nami dient, què diu? On ha dit que era? Mare Segur, meva. M'hi jugo diners, si vols, Llesques. Jo crec que guanyes l'aposta. Estic seguríssim. Doncs, si pots venir a un dels nostres Kahoots, jo crec que t'amolaria molt. Bueno, És fem que un està dia. molt Sí. Per exemple, a Tarragona. A Tarragona? Sí. La setmana que ve esteu?
No. Perquè jo vaig amb el Tuki Bancai i la canya del metall, que fem una xerrada. Pensava que estàveu. On vas? A Tarragona, no sé exactament el lloc ara mateix, però... Ni idea. Allò. No, nosaltres... Nosaltres estem dient del nostre event que farem al... Bueno, ja aprofito per preguntar-t'ho. Vindràs al nostre event? Quin càmera? Quin dia m'has dit? 31 d'octubre. i 1 de novembre. A on és això? Tarragona, Palau Firal de Tarragona. Hòstia, Tarragona, me cago en tot. És lluny, això, Sí. Ah, pensa que la canya m'ha aconseguit un bon assumpte, Sí, bé, ja anirem. Pensa Sí? que... Sí? No, talla aquí. Marcos, no et pot dir. Ah, vale, ok. Però m'ho has dit, que hi va allà. Mare meva. Doncs sí. Repeteixo. Vale, tornem a començar a la pregunta que te faig He fet un si vens a Tarragona. Mare meva. Podem fer Vale. Em puc fer l'interessant? Sí. Sí, Vale, va, vinga, llença la pregunta, com vulguis. podries venir al nostre event a Tarragona, que farem l'event aquell que vam dir. Podries Tarragona. venir o no? Quin dia? 31 d'octubre i 1 de novembre. 31. Els 2 dies haig d'anar? Bueno, te recomano venir els dos, perquè hi haurà sorpreses. Jo em comprometo a venir si ve algú més. Val, doncs llavors estàs per allà. Li vols tirar la canya a algú? Li vols dir, ostres, qui vols que vingui? Home, Si ve algú més, jo em comprometo a venir. Però ho algú sab- més com saben- qui? Algú Ho més, sab- que ho algú saben. que tingui pes. Vale. sí, no, Sèrie. tranquils, que sorpreses n'hi hauran per tots cantons. No us podeu imaginar, ningú es pot imaginar el que està tancat, ningú s'ho pot imaginar. Jo crec que pica molt fort a la nostàlgia, O sigui, per als que han crescut amb One Piece en català... És... Això sí, serà segurament el dia que no vingueu els actors de doblatge. Bueno, no sé, en Marcos diu que vol venir els 2 dies. Va, si ve els 2 dies, a veure, tècnicament, ja us ho com dic la ara, nostra veu... si haig d'anar els 2 dies em poseu un hotel. Allà a Tarragona. Arroba Ivan, sisplau. Això ho parlem amb... Amb gestió. Amb gestió. I ja Amb gestió, ho mirem. tresoreria, no? Tresoreria. Sí. Tresoreria. Això... A veure, es podria mirar de fer-ho entre tots 5, però... Gestió. Sí. Primer continuem amb les proves. Hi havia més preguntes? Digues, pregunta. No, No? Ara, en teoria, anem a la part en la que tu dius que vols passar, que no la vols fer. que l'ha de fer per aviam. força. Aviam, Sí. Llesques, és que és un rígid aquest home. Llesques, no És siguis que- tan cap quadrat. És que és la gràcia del programa. I bueno, la gràcia Marcos, del programa. has Però d'entendre- has d'entendre tu també que l'actor que has portat pues, no és gaire ocorrente. Llavors, jo no... Què vols? Vols que m'inventi acudits? Si a mi no m'agraden els acudits, que a sobre me n'haig d'inventar i específics de One Piece. En català. En català, de One Piece en català. Molt bé. El teu cor. Mira, lo del Sogeking, pots donar-li una volta i jo què sé. Saps? Però primer... Mira, no, anem a fer una cosa. Vosaltres feu cadascú un acudit i jo els puntuo. I què fem amb això? Que ens dones una puntuació? I em quedaré la vostra puntuació. Ara ens vol fer la prova a nosaltres, eh? Exacte, sí, això no ho heu fet mai, que no? Ara Sí que ho hem fet, m'entendràs tu, sí. Llesques. Vale. Inventa't tu un acudit, És ara. veritat, Ja m'he sí, inventat, ho hem ja. fet. Saps que nosaltres hi ha programes que ens invitem a nosaltres mateixos? Que ja els teniu Sí. fets, els acudits. Sí. Ja, això què és? No, fets no, però dic que hi ha programes en el que nosaltres mateixos ens fem les proves a nosaltres. Clar, home, està bé, són divertides. Almenys aquestes Sí. preguntes ràpides m'agraden. El tema dels Sí. acudits no ho acabo de portar bé. Sí. Bueno, són coses... El Franqui el problema és que ja els té preparats, o sigui, són enllaunats, saps? Si el Franqui ho porta a punt, no? Sí. Sí. Mira, li vols dir que digui un? Em faci que digui, jo li donaré una puntuació, va. Vale, va. Va, Franqui, digues un. A veure, No, ja fa jo. Fa jo un i si te fa gràcia, has de fer la prova. ànims, Llesques, Ànims. ànims.
Luffy, per què no jugues mai a l'amagat, bueno, escondite amb el Zoro? Perquè sempre es perd, però això no ho farà més fàcil. No, perquè després apareix 3 illes més enllà preguntant on està l'amagatall. Bueno, és que no el trobaria mai. No el trobaria mai. No m'ha fet gràcia, Llesques, em sap greu. Vols que et digui el meu? Vinga, va, prova't el teu. Llesques, de moment, estàs últim. Per què el Brook explica acudits dolents? Per què estan morts, com ell? Aquest està bé. Com? Repeteix? Joder. Per què el Brook explica acudits dolents? Per què estan morts, com ell? Aquest té gràcia, Ja. té gràcia. Jo tinc un, ja que has dit aquest de fet i amagar, saps per què en Zoro sempre li guanyava la cuina a fet i amagar? Bueno, perquè se podria. No, perquè s'amagava sota les escales. Hòstia, això no, tio. Això està molt lleig. Això està molt lleig. Aquest, Descalificat. no, aquest és el tipus d'acudits que et fan puntuar. Descalificat. Jo et dic que amb aquest acudit guanyes la nostra prova. Un punt el guanyes segur. Sí, sí, sí. Descalificat. Descalificat. Descalificat, Home, bé. pobra cuina. Perquè sóc massa bo, jugo a una altra lliga. Meu. Vosaltres penseu aquí que o sigui, la cuina es va suïcidar Sí. o va patir un accident? Sí. No. O sigui, el fet de caure per les escales és un eufemisme japonès per dir suïcidi. Ja, però allà com que la traducció en el capítol en català expliquen que va relliscar, va caure per les escales, no diuen va caure per les escales, diuen va relliscar, va caure per les escales. No sé fins a quin punt és un error de traducció o... T'ho dic, que tinc el volum del 3 en 1 aquí. Potser és fer-lo massa... Com t'ho diria? Massa... Literació, o sigui, massa literal. Traducció literal. No, potser quedava curta la frase per la boca i s'havia d'omplenar i per això van dir va relliscar, perquè no eren conscients en aquell moment del que s'estava dient. Però és oficial, llavors, que la cuina es suïcida. Sí, bueno, oficial no va dir tot de la seva boca i crec que tampoc a un SBS, però en qualsevol cas és com dir ostres, clar, no sabria dir quina referència seria aquí en Catalunya. O com, per exemple, és com ocultar que una persona s'ha suïcidat. Sí, és una família, perquè allà al Japó tenen un problema amb això, És com... Bueno, en tot el món, És com allà, no sé, és com a Xina, per exemple. Hi ha frases com, per exemple, per dir que t'ha agradat una persona i li dius que bonica està la lluna avui. Sí, perquè es diu Suki, que és Suki, que és que m'agrada algú. No sé, No ho sabia, això. Ah, doncs mira, ara ho sabràs. Però al final dir-li aquesta frase que saps què significa és fer el mateix pas. No? Ja, Aquesta però... persona que t'agrada. Però és una frase bonica que no li dius directament a la persona. M'agrades, doncs li dius que bonica està la lluna avui. Però, a veure, al final, Marcos, tu vas fer la prova dels acudits o no? Esclar que no. Mira, Sóc un inútil. jo tinc una que potser ho aconsegueixo. A veure. Mira, estan l'abuela i la Perona, estan en un bar i l'abuela li pregunta a la Perona: hòstia, Perona, què tal amb el novio? I la Perona li diu: és que tots els homes són fantasmes. Mare meva. Bueno, És bo. és fluixet, Fluixet! És fluixet. Marcos, per l'amor de Déu. Vosaltres no esteu rient a carcajades. Han rigut abans amb el meu, però tu has dit que estava desqualificat. Home, és que evidentment, o sigui, sou un psicòpat. O sigui, estàs fent un acudit de la pobra cuina que es suïcida. No, només dic que en Zoro s'amagava sota les escales. Aviam. Mira, Marcos, literalment a la traducció oficial del manga en català Mm. posa ha caigut per les escales, no posa res de relliscar. Ah, Val, llavors, posa ha caigut per les escales de casa i s'ha mort. No posa, òbviament, s'ha suïcidat ni posa que ha relliscat i ha caigut. ja. Doncs m'ho miraré i repassaré aquest capítol, perquè diria que van dir va relliscar. Pot ser. Bueno, Perquè, clar, capítol dir, ha 5 del caigut manga. per les... Però, clar, si dius ha caigut per les escales... Bueno, sí, és la forma de dir-ho, ja està, no passa res. Sí, ho entenc.
Però el fet de dir ha relliscat a mi em confonia. Potser estic equivocat, i no ho diu així, però, bueno, no passa res. Pot ser. Doncs a veure, tu rellisques la prova dels... Jo sí, jo em suïcido. No, a veure. A veure, com que et suïcides... Sí, Rellisques. suïcido, m'és igual, el meu honor i tot, m'és igual. Mira, Podeu així millor, posar me- l'últim a la vostra classificació. Me guardo els acudits. Que Això els és tenies veritat. guardats per la propera setmana. Sí, ara se'ls guarda i així els utilitza per al següent. Clar, Sí, per la butxaca. Estalviem, som catalans. ja ho veig, ja. Se'n poden acudir milions, també, però així... Sí, home, és que Doncs- no sé, no se m'acut, soc un nefast per això, em sap greu. Doncs a veure, i és que si arribem al final... Sí. Ja estem? No, espera't. falta- No, no, Ah, Bé, doncs, un segon que apunta un minut. Crec que això mai havia passat de que algú s'ha esquivejat la prova. home, jo sempre faig coses rares. Sí, però t'ho passem perquè ets la nostra veu en off, si no... Hombre, només faltaria. Et A veure, diria... ja m'has enganyat per anar a Tarragona. 2 dies vols que vagi? A veure, és que- bueno, mira, jo vull participar al principi- Kahoot, en principi el dia 31 serà quan vindreu els actors. Vale, I això no fareu regals o no amb el Kahoot? A mi m'agraden, el regals. Sí que amb el Kahoot sí. Amb el Kahoot Ahir fem regals. em van regalar una figura del Sabo, tio. Anda, mira. Sí, molt bonica. I Que guai. el dia 1 de novembre, que és el meu aniversari, Ah, és el teu aniversari, per això és aquest dia. no, el dia 1 de novembre se fa la cosa que porto somiant des de que tinc ús de raó i que tenim el podcast. Hi ha una cosa que he volgut fer i que no hi ha hagut manera que ni tan sols el Saló del Manga ho fes. Això és veritat, I ho he aconseguit, se farà 100%. Està firmat. Està firmat. Hi ha documents Sí. amb noms i cognoms i firmes. Sí. Ah, sí? Sí. I no té a veure amb Clar. actors de doblatge. O sigui, sí, però no té a veure amb actors de doblatge. Ah, molt bé. Exacte. Val? Molt bé, molt bé. Llavors, Te deixem amb el hype aquí, és una cosa que qualsevol persona que vingui, això no està en antena, això ho tallaré. Qualsevol persona que vingui ho disfrutarà. Molt bé. Sí, Val. sí. I més un tal Marcos de la Calle que està aquí A on amb és això? nosaltres. A on és això? Palau Firal, de Tarragona. Ah, però clar, si són les mateixes dates, no? M'estàs dient? Sí, clar. Ah. O sigui, el dia 31 portarem els actors i el dia 1, o sigui, depenent del que vulguin fer ells, ja, però Bueno. en principi, si poden el dia 31, portarem el dia 31, perquè sigui lo fort del dia 31 i lo fort del dia 1 serà això altre. Val. I ens donaran menjar o alguna cosa? Com va? Pizzas, no? Mira, Se suposa que, en principi, els actors que venen tenen cobert gastos de desplaçament i menjar. hòstia. Bien. Òbviament no te fotis una mariscada perquè te diran... Home, per sí, aquí. ja no m'agrada el marisc, però ja et volia Bueno, fer però- gasto jo. És un exemple. No et fotis una hamburguesa de 30 euros perquè te diran... Pues no. Cap problema. O sigui, la prova la meva... La tercera i última prova és la Davy Bad Talk. Nakama, davant teu tens el destí. Una moneda, 2 o 3. Però recorda, com més gran és la recompensa, més perillós és el risc. Bé, com ja has dit tu mateix, perquè és curiós que la cunya la facis tu mateix i ara t'hem fet les proves. Bé, ja saps com va, 3 opcions, una moneda o 2 monedes o 3 monedes i com més monedes tris, més fàcils seran les proves, però menys punts podes aconseguir. Que Val. com no has multiplicat perquè no t'ha donat la gana, doncs... Oh. Quina pollita, eh? Sí, te l'ha tirat, Sí. No, Estira. potser no aconsegueixis tants punts. Seguim. Ja ho sé que no aconseguiré punts, no passa res. Jo vull divertir-me amb vosaltres. M'és igual, els punts. Que no em coneixeu, ja. Sí, Vinga, va. si et vols divertir, jo diria que fessis la de 3 monedes, Que és la dura, no?
No, és la tova. És la tova, perquè l'altre era a nivell legendario, no? L'altra vegada vaig agafar intermig. No, vas agafar No. legendari. Vaig agafar legendario. Sí. I vaig fer bastants punts, no? Vaig encertar unes quantes o no? Bueno, sí, també t'he de dir que per ser un event està adaptat una miqueta al públic d'allà. Oh, Tot i que no va bé massa, està una miqueta adaptat. Avui és més avui difícil. si és agafes la més legendària. difícil avui. Si agafes la legendària, sí. Seguiré la vostra recomanació. Llavors, no tenim no sonido vagis. de gallina, no? Per aquí, per sonidos. Per A veure, després, en postproducció. Tenim de pato. Tenim de pato. Què vol dir això? Que D'ànec. m'esteu dient covards? Sí. No. Dient covard? No. Sí. Sí, és això, m'està dient covard. Doncs vinga, Sí. posa'm la difícil, va. Sí? Sí. Dale de una. Bé, és que al igual me la passo preparant per després no fer-la, amb el que costa fer una prova d'aquestes. Bé, ai, espera un moment, que m'he deixat una cosa. Jo crec que ningú ha fet de les 3 monedes, i és la més divertida, jo crec que t'agradaria. No, jo Però- vaig fer No, Doncs la no fem liis, també. no liis, Jo vaig fer No, fes d'una moneda, no liis, no què? liis, no liis. Tu has dit, no?, que volies fer la legendària? Sí, és la que Ah. vaig agafar l'altra vegada, no? Sí, clar. Està dient que... gallinita, no sé què... Qui t'ha dit gallinita? Bueno, Qui t'ho ha dit? M'ha dit pato, el Clar, llestre. ets el de Pocoyo, en Pato. Bé, doncs, m'he tornat a equivocar. Bueno, Digue'm. jo vaig fer la de 3. Ara, vinga. I perquè vas fer la de 1, la de 2 i vas fallar tot. No, vaig fer la de 1 i vaig emprenyar i vaig fer la de 3. Bueno. Jo puc fer la de Ostres, 1, fer- emprenyar-me i fer la de 3, també? No, És que el Ah, està, llestre no tia. em deixa, És Sí, un sí. rígid, és un rígid, tio, no surt d'allà. perquè tu tens més nivell de One Piece que el Frankie. Home, no ho sé. Sí. Bé, com molta gent sap ja, la d'una moneda és un rosco de passapalabra, 5 berris per resposta correcta, resposta incorrecta no resta, però no suma. Ok. Val? Em diràs Fins la ara no hi ha... lletra, Què? Em diràs la Sí. lletra, llavors. Sí. Fins ara no hi ha ningú que hagi encertat les 26 paraules senceres. Vale? Uf, Hi ha una persona que es va quedar a 3, que és el Qui que va va ser? primer. L'Olmo. No, Oh, No, Ja, el no. meu crec que... No, que va. Un que té una botiga de One Piece que, bueno, va saber-ho més que res per les cartes, perquè juga al TCG. Mira, igual que tu. no, jo no jugo, jo sóc Ah, col·leccionista. I demà m'arribaran cartes molt xules, anda, mira Molt que xules. Si em voleu fer la pilota, ja sabeu. Anda, mira. Jo crec que tinc un sabo. I estic darrere d'una carta de Luffy Lego, Sí. però no, és molt cara, tio, no me la puc comprar. Ja. Tinc esperances de que algú la vendrà barata en algun moment. Però està molt Bé. xula. No sé. Comencem 6 minuts. Vale? Pots passar, Marcos. Vinga, si és com passes el directament... passapalabra, Sí. Si passes directament vaig a la següent, llavors Ok. quan falles sí que paro, te faig recompte. Haig de dir quan arribem- passo palabra o Passo. passo una cama? Passa una cama. Com vulguis, és igual. Sí? T'ha agradat Eh. aquesta? T'estic veient la sonrisilla. I quan arribem a la Z també fem recompte. Una cosa, vale? això de passo una cama no serveix com a acudit? No? Però si ja has dit que has passat. Jo que era per aprofitar, que es No m'ha fallat. sol per aconseguir 3 punts més o 4. De fet, haguessis doblat. Per fer-ho així t'hauria de dividir els punts d'abans, perquè has tingut l'ocasió de fer-ho i no has volgut. Però que perquè no em veig amb cor. Veus que quan he fet un acudit l'he volgut presentar com a acudit? Però que és Vinga, va, igual, fota-li. sí. Fota-li, va. Vinga, va. S'ho pren en sèrio el tio, s'emprenya. Sí. 6 minuts, algú fica el cronòmetre? Jo. Vale. Quan tu em diguis. 3, 2, 1. Conté la únic habitant que es coneix el nom de Wetheria. Ah. Hòstia, passo palabra. Comença amb la B. Pirata que domina i aterroritza la terminal grisa. Tio, vaig veure l'altre dia, tio. Bujam? T'ho compro.
Correcte. Gràcies. Comença amb la C. Ming Guineu, membre dels tres mosqueters del Inuarashi. Membre guineu? Ming. Hòstia, Ming. Guineu, membre dels tres mosqueters de l'Inuarashi. Passo una cama. Comença per la D. Nom del regne governat pel Guapol. Per la D. Quin era el nom del regne del Guapol? Home, Era la terra del Chopper, no? i comença per la D. No era el regne de Sakura? La La terra del Chopper? Passa, si no saps, passa. Passo palabra. Drum. Conté... No, ja has passat. Conté la E. Joder. Nom de la mascota del César Clau amb la fruita de l'axolot que allibera gas. Smiley. Correcte. Comença amb la F. Enfermetat letal que va afectar algunes illes de la Gran Line fa 400 anys. Passo una cama. Comença amb la G. Marit de la Lola, el qual té una metralladora en lloc de braç. Marit de la Lola. Comença per la G. Sí. Marit de la Lola. Ah! El marit de la Lola. Passo una cama. Conté la H. Sobrenom i rang d'en Condoriano. Exemple, vicealmirall Gar. Pots tornar a repetir? Sobrenom i rang d'en Condoriano. Exemple, vicealmirall Gar. En Condriano. Hòstia, el Condriano, tio. Què era el Condriano? Portes 2 minuts, eh? Bé, és igual. Que has dit... Tiene la H pel mig, has dit. On té la H? Sí. On té la H? I què era el Condriano, tio? Hòstia, era boníssim el Condriano, eh? Calla, Condriano! I li fot un cop de cap al soro. No sé, passo palabra, tio. Conté la I. Com es diu l'insecte que pica o mossega l'Anami a Little Garden? Tia santa, ja és que ets un malalt, tio. Passo palabra. Comença amb la J. Nom del membre del CP0 ben alt que veiem a Onigashima. Nom del membre del CP0... Hòstia, recordo el Kaku, recordo el Luchi... A Onigashima. Sí. La noia. No, la noia no surt a Onigashima, no? Surt a Egghead. Qui és amb la J? No sé, passo palabra. Comença amb la K. Arma amb la que el Jack dispara el gas a Zou. No ho sé, tio, passo palabra. Comença amb la L. Capità pirata que va ser raptat i va intentar suïcidar-se abans de ser subhastat com a esclau a Sabaody. Capità pirata que va ser raptat i intenta suïcidar-se. Bueno, no sé, al principi he pensat en Fisher Tiger, però és que no té cap L pel mig i no recordo que s'intentés suïcidar, o sigui que no recordo. A Sabaody. A la subhasta de Sabaody. La L. Passo palabra. Comença amb la M. Com es diu l'arma que porta en Barba Blanca? Hòstia, no sé com es diu. Sé quina és, però no sé com es diu. Passo. Comença per N. Membre del CP9 que lluita contra Frankie al tren marítim però és derrotat pel propi Lucci. Membre del CP9 que lluita contra el Frankie... El tren, has dit? Sí. Portem 4 minuts. És derrotat pel Lucci. No me'n recordo del nom. Passo. Conté la O. Únic usuari de la fruita la qual té un sol ús. Com era? Toki? Conté la O. Sí, Toki. No es deia Toki? La del salto del tiempo, vols dir? I és d'un sol ús? Ah, no ho sé si és d'un sol ús. Pues ha de ser el Brook, llavors. Correcte. Comença amb la P. Comandant dels pirates d'en Creek que lluiten momentàniament amb en Sanji. Comença amb la P. Sí. El tio que li dona el plat d'arròs, no? No. Ah, no, en Perla l'intocable. Correcte. Conté la Q. Nom del grup de sirenes amigues de la Keimi. Nom del grup de sirenes. Sí, i això està en català ara. Sí. Sí, sé quines sirenes dius. Que diuen... que conten, no?, cada vegada. Soc la uni, la 2...
Mira, 4-2. No sé el nom del grup, passo. Comença amb la R. Estil principal de combat del CP9. 30 segons. Amb la R. Estil principal. Hi havia el massa d'acer, pas de lluna... Sí, però com es diu tot això? Aquest grup? No me'n recordo. Passo. Vale. Comença amb la S. Nom de l'animal que porta dibuixat a la samarreta del Luffy de petit, format pel cap d'un porc i el cos d'un peix. Passo palabra. Comença amb la T. Gran oficial de personal de l'armada, usuària de la fruita Washu Washu. Passo. Ja Comença està amb el la U. temps. Vale. Ja t'he dit que era més Desastre. difícil aquest. Aviam, això, qui ho encerta, això? Ja gent començat. Digue'm aquesta gent a què es dedica amb la seva vida. Només a veure One Piece. Creador de contingut de One Piece. I a estudiar-ho com un loco, perquè són detalls que no sap ningú. Ara te O diré sigui, les respostes. aquesta prova li fas a l'Eiichiro Oda i no te n'encerta més que jo. Sí, més que tu sí. Bueno, Mira, únic habitant que es coneix el nom que viu a Oeteria, Aredas. sí, el senyor que va vestit de blau. Sí, però no has dit el nom, Ja, però clar, La jo B dic l'has el dit. senyor que va vestit de blau. però no em serveix. Comença Ja, amb la C. Mink, guineu, membre dels tres mosqueters de l'Inuarashi. Tres mosqueters. Sí, No falta... Cancelot, se diu. Cancelot. Jo sí que estic cancelot. Però si Cancelot és el regne on vivia el rei Artús. O sigui, no és tan difícil. No, era... Bueno, sí, cancelo. Comença amb la D. Nom del regne governat pel Guapol. Drum. I aquesta l'he dit, Aquesta l'ha dit, jo li comptava bé, eh? No, ha passat per la... Ha passat. No, jo li comptava bé. No li contem, no li contem. Cap problema. Mare ja meva. està. Ja Mare soc igual meva. de rígid, tu? Ja... Ahí va. Vés-te Ahí preparat. va. Jo Vinga, fer una va. pizza i no la vas voler. Fota-li. La F, enfermetat letal que va afectar algunes illes a la Grand Line fa 400 anys. Fa 400 anys, la història del Nolan Mertide. Va afectar algunes illes, febre arbòria, la febre dels arbres. Comença amb la G, marit de la Lola, el qual té una metralladora en lloc de braç, Goti. Vale. Conté la H, sobrenom i rang d'encondoriano. Comandant Shepard. Shepard. Sí. Shepard. Pronuncia bé, que si no, posaran retake. Bueno, Sí, el sí. insecte que pica o mossega la Nami a Little Garden, Kestia. Aquest és de fumat. Sí, aquesta, sí. Bueno, aquesta és de fumats, diu, i les altres 25 no. No. No, vinga, va, tira. Nom del membre del CP0 ben alt que... més alt que veiem a Onigashima. Saps que hi ha dos que estan jugant al Reversi? Que estan en una taula jugant... Sí, Sí, hi ha mig Onigashima. no n'hi ha un recordo. que és el que Onigashima agafa va el- durar 5 anys, us ho Ja, recordo. ja. I només N'hi ha ha un que passat és el un que agafa el Luffy i l'altre que és el més alt. Doncs el més alt es diu Joseph. Joseph, molt bé. Vosaltres l'heu vist diverses vegades, Onigashima? Sí. Vale, Jo no. un cop he passat per Onigashima. Fota-li, va, llesques. Arma amb la que el Jack dispara el gas a Zou. Koro. Zoro, Koro. amb K. Koro sensei. Koro este. Aquest és... Fa 4 dies que s'ha vist en català. Capità pirata que va ser raptat i va intentar suïcidar-se abans de ser subhastat a Saudi. La Cuba. La Cuba. Membre, arma que porta amb barba blanca. Murakumogiri. Ok, Murakomogiri. Sí. Membre del CP9 que lluita contra en Franky. El tren marítim, Nero. Les amigues de la Keimi, Medaka Sirenes o Quintigèsimes. Això, Tampoc era- tio, les quintigèsimes. Que jo sóc la No. 1, jo sóc la 2, jo sóc la quàdriga, jo sóc la quàdriga 2. Tampoc és, Sí, sí. o sigui, no era gens difícil. L'estil No, del aviam, CP9... no, un moment. Era És difícil. difícil. No. o sigui, Gens difícil. Per ell. Cabron. Vinga, va, L'estil segueix. de combat del CP9, Rokushiki. Rokushiki, vale. Aquest sí que és fumada. L'animal que porta el Luffy a la samarreta, Seaton. Bueno, això és... Ho posa a la samarreta? No,
És que he intentat recordar la un animal- samarreta, però no... És un animal que té el cap de porc i el cos Sí. de peix. Doncs aquest animal té un nom dit per Oda, que és Ciaton. Vale. Vale? Gran oficial del personal de l'armada, usuària de la fruita Woshu Woshu. Molt masclista, perquè és la fruita netejar. És la Tsuru. És aquella senyora vella, no? Sí, la que és, Sí. la que és de joves està quasi al nivell del Sengoku, per dir-ho d'alguna manera. Sí. Comencem la U, aquesta ja no els has vist. A veure si sabries. Nom del bou del Coliseu de Dressrosa. Nom de... Hòstia, tio, me'n recordo, mira que crida a vegades. I què? Usi? No. Sí. Usi? Sí. Capità És de Uzi o l'armada... Sí. Capità de Digue'm. l'armada que va... Comença amb la UV. Capità de l'armada que va lluitar contra en Frankie a Enies Lobby i és usuari de la fruita Berry Berry. Capità de l'armada. Uh-huh. Beri o... Beri. No. Berry Berry. Que lluita contra en Frankie a Enies Lobby. No me'n recordo del Frankie lluitant contra aquell tio del CP9 Sí. que el feia l'estadella, que no sap tancar la boca, tot i que porta la cremallera, Sí. però no me'n recordo que cap oficial de l'armada. Bueno, doncs es diu Very Good. Very good, hòstia puta, tio. Comença amb la W, anomenat el Gran Monjo, membre dels Pirates Sol. Amb la Gran W. monjo. Sí. I és fàcil. Membre dels Pirates Sol. És que jo tenia l'Aladín, pot ser que es digués? No me'n recordo, tio. Wadatsumi. El Wadatsumi. El Wadatsumi estava als Pirates Sol? Sí. El Wadatsumi que està amb el Vanderdecker? Sí, després passa a ser membre dels Pirates Sol. Qui salva el Sunny a Wall Cake? Si no me'n recordo. Wall Cake, vaig acabar molt emprenyat amb Wall Cake, Wall Cake, hi ha un moment que el Sunny s'està cremant per culpa de l'Oven. Vale, i el salva ell, sí. I el Wadatsumi el que fa és guardar-lo a la boca. Vale. Però o sigui, els Pirates Sol existien en aquell moment? Existeixen? No Ah. s'havien diluït quan No, encara no. el Jinbe abandona... Fins que el Jinbe no abandona... O sigui, en aquell moment encara és l'última acció del capità dels Pirates Sol. Després passa a ser l'Aladín el capità. Vale, ok. Que, per cert, el Diblasi fent d'Aladín, mare meva. La XR, com es diu l'arma que creen en Caesar i en Veig per matar la Big Mom? Com es diu l'arma que creen en Caesar? En Caesar I i en Veig. Conté la X. És fumada. Ni És idea. fumada. Ni idea. Coet KX. No ho recordo, això. Vale. Conté la Y. Nom nou Denjiro després de la mort d'Oden. No me'n recordo. Kyoshiro. Vale. I comença amb la Z, que està fumadíssima. Number, saps que hi ha els numbers, els subordinats del Kaido, hi ha una secció que són els numbers. Doncs, number que representa el nom 3. Els subordinats d'en Kaido. Sí. Si no els recordo, els subordinats d'en Els Kaido. numbers. Aquells de fet... Ja, però és que Onigashima, o sigui, Dressrosa, la illa dels Mink, Zou, Wall Cake, Wano Kuni, només he passat un cop per aquí, i Egghead. Bueno, ara 2 per Dressrosa. Sí, però només pels meus capítols, Ja. Fins que no la vegi en català, no hauré passat per segona vegada. No ho sé, no me'n recordo. És que no me'n recordo, fixa't, perquè moltes de les preguntes que m'has fet sí que recordo el Nino, físicament, però no recordo el nom. En aquest cas, és que no recordo ni el Nino, físicament. No, es diu Zanki, o sigui, no... Zani? Zanki. Ah, Zanki, vale. M'agradaria que es digués Zani, Sí, estaria bé. Mare meva.
Doncs bé, Pues has fem-la fet- fàcil, no? Fem-la fàcil. No. Un, Home, dos, que tres, quedaré com un quatre. lerdo davant dels teus oients, tio. Doncs són 4 per 5 són 20 puntets. 20 Més 19. puntets i 19 són 39 puntets. Jo li sumava els 5 aquells de Drum, No, perquè si hagués multiplicat els punts que hagués guanyat segur, se posava amb 38 punts. Més els 20 són 58. Ja. Ja és bastant. T'ha volgut Ara sí que- castigar, Sí, Sí. és dur el Són llesques. 390 milions. 390 Per sota- milions? Sí, per sota del Jerry. Mira com busca fer-me mal, Però aviam, Ai. és que el Jerry és humorista, tio. El Doncs Jerry mira. domina. Bueno, Qui domina més de One Piece, tu o el Jerry? l'Estel. L'Estel. Bueno, aviam, a sobre, o sigui, aquell dia va guanyar fent trampes i li vau permetre, No, si Trampes? no ho dic per això. Ho dic, No, res, jo no dic res. és que, bueno, vaig fer una prova especial per un event que se'm van anar molt els càlculs dels punts. I resulta que l'Estel ho va acertar pràcticament tot. I li van sortir com a 6.000 milions. Sí, aquell dia va ser heavy, No, i resulta que l'Estel, o sigui, em tocava respondre a mi i se'm va saltar i va respondre i tu, Llesques, li vas donar per bo. O sigui, amb mi ets super rígid i no em deixes ni una mica de peixet i en canvi l'Estel pot robar Anda. la pregunta a un company i li dones el punt. Però aquell dia et vas emportar premis, sí o no? Em vaig endur un nino. Ah. El vas muntar? El vas No, li muntar vaig o no? regalar al meu col·lega Òscar, que a ell li agrada muntar aquestes cosetes i és superfan de One Piece, que és el que em va ensenyar One Piece. Però, I li vaig però dir, el va muntar o no? Un Frankie, sí, ell sí. Ah, Ja està. Sí. doncs no, aquell dia tothom us va No, però vull que quedi clar, Sou estimats els únics oients, invitats. de la veu dels escolta'm. Nakama... No, que m'escoltin els oients, que el Llesques té favoritisme cap a l'Estel Tort. Ja està, no passa res, ho acceptem, li regala els punts i els premis i tot, ja està, fantàstic. Mira, Culpa, això- serà aquest clip a l'Estel. És com el Sou els Madrid. únics 4 invitats que he regalat premis. Que vaig comprar a la meva butxaca. No, i a l'Aleix No, però- Estrella també. Però que jo no em No, queixo però a d'això. l'Egita d'ella li vaig regalar un dònut. Jo em queixo que li dones punts que eren meus i ho acceptes. I en canvi a mi he encertat una pregunta després de dir passo, perquè després m'ha vingut al cap i era una resposta correcta, i no m'has donat ni 2 punts miserables. Sí, però Ja també, veus. Ni Ni un. no, Pol, m'entens, no? Sí, també t'he donat A veure. per bo. Com l'has dit al pirata que aterroritza la terminal grisa? Junko, no, com és? Jabon, Has no dit- sé. Ja has He dit dit Pujam. Jubon, no? No. No sé què he dit. algo així l'has dit. Bujam. Bujan. Bujam i és Blue Jam. Mira, és quasi igual, és quasi igual. Pues, mira, tria o Drum o Blue Jam. Bueno. És que no em donarà peixet, Després de fallar 20 preguntes, li estic demanant que me'n regali una. Espera, Marcos, I ni això, Marcos, jo crec que si passem a la següent secció t'agradarà més perquè podràs fer una cosa relacionada amb això. Vinga, va, Exacte. passem a la següent Sí, secció. no sé si te'n recordes que et van presentar una secció... Espera. Què? Ojut. 2-0. Chopper, quina funa ens portes avui? Ok, doncs no sé si te'n recordes perquè aquesta secció te la van presentar al Sarrià Manga i és la secció de la funa d'en Chopper. La funa d'en Chopper. Sí, bàsicament és una secció on tu pots funar a qui et dongui la gana. Espera, Chopper, explica. A veure. Això és una conya que vam tindre a l'inici del podcast perquè jo sóc un puto gafe i sempre em passa alguna cosa. Sempre. Caram. Llavors se'ns va ocorrir aquesta secció de conya i vam passar només pels convidats de... Per exemple, el Jerry Núñez, quan el van portar, va funar no sé quants actors de doblatge per la caríssima. Oh! Sí, és veritat. No sé si tu estaves al sac, no recordo perquè va ser fa 2 anys o 3. Segurament, perquè vaya porc. Sí. Jerry Núñez, Vaya. Molt bé. No el conec pas, aquest home. No. Ara, ja veurà, ja. Pol, d'aquí clip, Clip d'això, Llavors, pots aprofitar, si vols, per tirar-li una mica de bifa al Jesques.
Sí, mira, podria, la veritat. Però el clip que el faràs quan dieu que el Jerry Núñez va fonar tots els actors de doblatge No, o meu quan has dient dit- porc? Tu dient porc. Vale, doncs fes primer el clip del Núñez fonant tots els actors de doblatge i jo dient porc. Així jo quedo bé. Ja el vam fer, ja el vam fer Ah, ja. vale. Òbviament, tot això dintre de la conya i no ens volem fotre aquí a... O sigui, puc triar, no? no Qui volem. fonar ara mateix? Puc dir, Sí, mira, uno o tal. Mira, Vale. Marcos, per fer-te un Digues, resum, digues. el primer capítol, el Chopper se li va ocórrer la meravellosa idea de fonar els Swifties, les fans de la Taylor Swift. Ah, molt bé. Val? No sé qui és Chopper- aquesta senyora. Millor. Vale. Millor. Sí, perquè el seu fandom són com les K-popers, però pitjor. És una artista musical. Sí, artista musical que té cançons que parlen molt d'amor, desamor i aquestes coses. Ah, bueno, és bonic, llavors, no? Sí, és bonic i llavors el seu fandom ho viu de manera molt propera a ella. Són com els fans de One Piece com en Yesques, vale? Bueno, el fan de One Piece moltes vegades em discuteixo molt, amb el fan de One Piece. Doncs imagina't els 50s. Home, Em s'ha de dir- discuteixo molt, perquè els meus col·legues són molt de que tot el que faci Oda està bé sempre. I no I té jo per no hi què. estic d'acord, hi ha capítols que potser no són tan bons, no? Mhm. S'ha de dir, la Taylor Swift fa cançons bones, però el seu fandom és molt tòxic. No, vale. Sí, Bueno, Bueno, pues, fono ja, puc fonar o no? fonar. Sí, sí. Vale. Dic i ja està, no? Vale. Sí. Vaig a fonar el Llesques perquè és un home tan rígid, que estem fent aquí un joc entre amics, de broma, de passar-nos-ho bé i tal, i el tio és tan rígid, tan disciplinat amb la puntuació, que no et dona res. I si et dona alguna cosa, encara t'ho retreu i et fa triar entre un o altre. Això està gravat, només cal que rebobineu el podcast i ho podreu veure, sentir amb les vostres orelles. Ja està, no tinc que fonar ningú més. La resta Menys mal són que tots molt escrits per jo, simpàtics i molt agradables. Podré editar el que em doni la gana. Oh, ho tallaràs? Em censuraràs? Mare meva, fill de puta. Bueno, el Llesques està... no, jo tinc una el resposta amb Llesques això. li hem de canviar el nom i posar-li Akainu. Hola. Sí. hem És de dir la Carreta. és la meva justícia. Jo només tinc una cosa a dir i és que em passo durant, bueno, ara menys que al principi, però em passo aquests temps preparant aquestes proves. Sí, ja m'imagino ja, no deu ser fàcil. I també m'agrada, per això hi ha l'opció de triar les dues monedes. Tu has anat de la tercera a la primera, podries haver triat la 2 perfectament, la intermitja. Jo he preguntat què em recomanàveu, m'heu posat petitos, No, perquè m'heu vacilat... sí, com a fan de One Piece i com a Sabo, el Sabo no triaria la tercera. Doncs ja està. Llavors, els petitos són per la tercera, perquè has dit 3 monedes. 3 monedes és de persona que no té ni idea de One Piece. O que s'ha vist... Mira, per exemple, la Chris, abans d'acabar-se de mirar tot el pre-time skip, la Chris de Legionenki, era per fer-se la tercera prova. Bueno, la Cris ara està acabant guano ja, Ho està Per això, vale? ara la Chris ja és de dos monedes. 2 monedes. Pues jo 2 monedes també, Perquè l'altre és molt loco, tio. Està sonat, en saps molt, tu. Bueno, però per això te dono les opcions, o sigui... al Bueno, final- és igual, no sortirem d'aquí, si no. Perquè jo et tornaré a fotre la culpa de los patitos, que m'has vacilat. Ja t'ha fonat. Ja t'ha fonat i ja t'he està. fonat, ja està. Vale. Em sembla perfecte. Alguna funa més aquesta setmana? No, diria que no. Podem fer el rosco amb menys monedes o no? Menys monedes. Clar, Home, que així podríem divertim. allargar el programa. Que tu tens que marxar, Pol. Bueno, jo em quedo fins a l'última prova. I ja és que no L'última- faiguis la del govern, que ells saben molt com silenciar les coses. Sí, si voleu, després fora de càmera feu els rossos que us dongui la gana. Vale? És igual, ja ho deixem per un altre dia, si ja em tornarà a fer el rosco en l'evento mágico que farem. No, Sí, és que sí. no farem a l'evento màgic. No farem rosco. Allà has de guanyar el Kahoot, Marcos. Ah, el Kahoot, vale, ja No, però estudiaré, Kahoot- hauré d'estudiar El molt a Kahoot és fons. més, el Kahoot No. és més fumat que això, Pues
intenta fer-ho que la gent pugui encertar coses, I- tio. Que por lo menos se puguin encertar 2 preguntes, por lo menos. Sí, sí, Clar, no, tio. Sí. Jo crec que 2/3 del Kahoot ho pots fer bé. I hi ha un terç que és... Li podria fer el Kahoot que vaig fer a Vic. Sí. Mira, fem una sí. cosa. Compartiré pantalla i fem el Kahoot de Vic. Tu, però abans acabem això i Sí, fem fora de tanquem càmera. això fora de càmera, sí. Fora de Vale, va. micros. No, fem-ho per l'audiència, no? No, és que és complicat, perquè com veuen el Kahoot ells? Bueno, doncs ja el farem. Vale, va. Anem a l'última secció. Sí, Vinga. hi ha última secció o no hi ha última secció? Ho hem fet? No ho hem fet. No, però sí, tranqui, ja ho dic jo. Doncs aquesta secció és la secció de la veu dels Nakama que diu això que la gent pot fer-nos preguntes a nosaltres o a tu i tal, i sempre que portem un convidat doncs deixem que el convidat ens faci alguna pregunta. A vosaltres. Sí. Us haig de preguntar... El que vulguis. Aviam. És que potser... Tinc dues. A veure. Tinc dues. Responeu el que vulgueu, no? Una, per exemple, seria com vau descobrir One Piece? I l'altra, com us va venir la idea o com vau decidir fer aquest programa? Va, 2 preguntes que no ens han fet mai. Ja, no ens han fet mai, Marcos? En sèrio? És Us ho conya. pregunten sempre, no? Sí. Sigues més original, va. No, Sí, però Vale. Qui va tenir la brillant idea dels acudits i per què pensàveu que això funcionaria? I després, la meva següent pregunta és si teniu intencions de fer vídeos de YouTube del vostre programa. vídeos... En quin sentit? En quin sentit? Perquè podcast Bueno, ja... vídeos de One Piece. Ja pot ser o bé explicant teories, o bé fent roscos, o bé fent Kahoots, o bé fent el programa De moment- presencialment, diguem-ne. O De fer... moment, l'únic digues. programa que és presencial és el 100, que vam tindre el Miquel Bonet i el Toni Forteza. I se veu amb càmera ells i una petita entrevista que vam fer amb ells. Mhm. L'únic que... això, no sé si vídeos de YouTube es refereixes més rotllo currats, editats, teories totxes, i els roscos potser els podíem fer algo estil Reels o coses d'Instagram, però no sé, realment ho hauríem de veure, estaria guai. Però clar, tot té un esforç darrere i un camí, llavors ho hauríem de mirar. Però no sé, Marcos, tu els veuries? Depèn, si estan bé, sí, per què no? Tot i Ojo, que ara, perquè com que no estic al dia del còmic, no miro res de One Piece. Vaya patinada No. acabes de fotre. Per Vaya què? patinada acabes de fotre. Aviam, si no estic al dia del còmic, què vols que et digui? Un altre cop. Del manga. Ai, per dir Mare meva, te l'han tirat, eh? Te l'han tirat, eh? Però bueno, què és aquesta agressivitat? I és que tu pensa una cosa, jo sóc un home molt gran, sóc molt vellet. Llavors, dir manga o còmic no passa res. Podem fer la vista grossa, podem ser una mica flexibles, llesques, no passa res. Llavors, com que no estic al dia del còmic, Flexible és de el One Luffy, Piece, no el Sabo. com que no estic al dia, no estic mirant ara contingut de teories de One Piece o estas curiosidades o no sé què, no sé quantos, per evitar spoilers. Però sí que m'agrada, de tant en tant, mirar coses, sí. Doncs va, si en fem, et vull veure el primer, eh? Bueno, Sí. depèn, perquè si surt el Llesques ja no sé, eh? Ja. Ens estem Bueno, distanciant. posarem el xopper. És que si fem algun tipus d'aquest estil, és molt probable que el que diga la teoria sigui jo, perquè sóc jo el que està sonat i el que fa teories. Ja. Direm al Chopper que ho faci. Sí. I l'altra pregunta, ja ni me'n recordo, la pregunta que he fet. El dels acudits, qui va fer la... Sí, a qui se li va ocórrer això? No, ostres, ara mateix no ho sé. A qui se li va ocórrer? Ningú treu pit, d'això? Jo diria que sí. Jo crec que va ser Frank mateix.
va ser el propi Franqui. Jo crec que sí. Vaig ser jo l'únic que fa 2 anys, per fer la gràcia de dir un acudit al final de cada programa, dir un acudit, però després És veritat. després vam agafar la idea per fer la prova dels acudits contra els invitats. Sí, exacte. Saps el que Sí, passa, Marcos? Que vam començar el podcast en una època que hi havia descans. Cada 2 setmanes descans o 4 setmanes de descans per la mort de Toriyama. Vam començar l'època que més descansos d'Oda hi ha hagut en els últims anys. Ja. Llavors vam tindre que improvisar d'alguna manera. Vam haver d'improvisar per treure contingut d'alguna manera. I de fer acudits al final de cada capítol, doncs va sorgir la prova. Molt bé. I pots fonar-lo directament, però ara crec que ja has perdut el moment de fonar-lo. Va, no passa res, no sóc tan rancorós com alguns Ja, altres. ja. Com a... O sigui, no diré noms, sóc un home gran. Ja. Doncs bé, crec que hem arribat a l'última secció, ja no hi ha res més, no sé si algú vol dir alguna altra cosa. Ja hem acabat. Sí, Hòstia, que ràpid, no? El propi Marcos dirà el que hagi de dir. Ja ho posem post-càmera, post-micro. és veritat que és la nostra veu en off. O sigui, tu acabaràs de parlar i encara seguiràs parlant. És brutal. Molt bé, molt bé. Sí. Doncs espero que t'hagi molat molt, per nosaltres ha estat un plaer que estiguis aquí, realment. Crec que ha estat una xerrada molt guai, tot i que les proves, bé, ha passat el que ha passat. És una cosa que crec que ja ens veníem mentalitzant per el que passaria. Però en general força guai. Espero que t'ho hagis passat súper. Ja posarem en Llesques mirant de cara a la paret per la propera vegada. No li donarem un concert. Així m'agrada. Sí, i, bueno, realment, no sé, Llesques, vols dir alguna cosa? No, ara veurem a veure si té nivell de veritat. Ara ja tinc preparat el Kahoot. Doncs va, et sembla que aquesta gent encara té temps fora de càmeres. Molt bé, doncs per mi també ha estat un plaer, m'ho he passat molt bé, ha sigut molt divertit. I res, un plaer, com sempre. Doncs res més, Nakamas, ens veiem al següent episodi. Adeu! Adéu. Des de la veu dels Nakama, agrair al Jerry Brown, guanyador de la Gala Pirata 2023 com a millor artista musical, per ser la nostra banda sonora. Mentre el foc segueixi viu, ens retrobarem. De Sant Martí es dibuixa un arc darrere la pluja que cau. No creguis que la veritat sigui sempre d'un sol color. Jurar la victòria i no fer-me pas mai enrere. Només cal que tu copsis la veu del que pinta el demà. Tu que amb el teu somrís tens de somnis em vas regalar. Digue'm sisplau, ara que et semblo jo, la llum d'un àngel o un dimoni fosc. Quan es llevi el sol, quan es llevi el sol,